a totes i a tots, sobretot als que veniu de més lluny. L'associació El Rentonall de la Torre de les Maçanes sol organitzar tots els anys, al voltant del 9 d'octubre, una activitat que sol ser una excursió per conèixer un poc millor el nostre entorn, estimar-lo, valorar-lo més. Bé, enguany hem afegit a la nostra excursió anual este altre acte que comencem ara. I hem volgut que no fora exactament una conferència, sinó que hem volgut que siga una assemblea pública, és a dir, un lloc on cada un pot dir la seva. En respecte, clar. Per què hem volgut que fora una assemblea pública? Bé, el dia 12 d'agost, este poble i altres pobles veïns, Benifallim i Penàguila, per no anomenar-los tots, perquè ha sigut l'estiu que ens ha tocat el foc pràcticament a tothom, aquest estiu hem viscut com a col·lectivitat, com a poble, l'experiència de nou de veure com el nostre entorn se li importaven els flames en qüestió d'anys. I hem sigut tots testimoni de la veu del poble, és a dir, per dalt pel depòsit, pel cementeri, per els alts del poble, la gent es congregava en una sensació d'impotència, de ràbia, de llàstima, de pena, hem vist plorar els veïns. I també, curiosament, ens hem convertit tots en enginyers forestals, de moment volíem omplir tots els pinars de cabres que es menjaren la brosta, de moment tots sabíem el que havia de fer perquè això no passi. I ens havíem convertit en experts que coneixen molt bé el seu territori i que saben el que s'ha de fer perquè una cosa així no torni a passar. També, mesos darrere, vam viure una experiència prou negativa en el mes de febrer, en què també, accidentalment, es pega foc en una part del barranc de Colomer i els afectats reben en sa casa una carta de les autoritats públiques que ens governen, en la qual se'ls passa la factura de l'extinció d'aquest foc. És a dir, ara resulta que em peguen foc al pinar i damunt tinc que pagar. Bé, la nostra perplexitat va ser impressionant i no estic parlant fora d'edat, és a dir, tenim els documents que demostren que el Consorci de Bombers de la Diputació, després de l'extinció, passa la factura als afectats, que són afectats, no són culpables ni coadjuvants de cap cosa que pugui portar un incendi forestal. A més, a nivell general, la legislació valenciana heu de saber, o sabem, que permet determinades coses en zona cremada. És a dir, una volta que s'ha pegat foc a qualsevol lloc, pensàvem, sense haver mort llegit cap llei, que aquesta zona, en fi, era susceptible de repoblació, reforestació, accions per ajudar a la natura a regenerar-se, però resulta que és susceptible de qualsevol cosa. Tot és qüestió de proposar-se. Aleshores, totes aquestes situacions han fet que nosaltres enguany volguem donar-li a la nostra jornada anual com a col·lectiu El Rentonall un caràcter una miqueta més reivindicatiu i sobretot escoltar a la gent que sap, perquè tots sabem molt, però no està mal obrir l'orella i comptar amb persones que desinteressadament puguen aportar-nos algunes idees que ens ajuden a reflexionar. Hem titulat a aquestes jornades aquella frase popular que diu que a poc s'encén el foc. No és un factor només el que produeix un incendi forestal, són moltes coses les que sumen i que ens porten a assistir a aquest tipus de, no diré espectacle, però sí desastre, perquè és un poc la paraula que més hem sentit durant el mes d'agost. Volem començar també fent un record a les dues persones que van perdre la vida intentant lluitar contra el foc. Ens han comentat a la porta que ahir, jo no sé molt bé qui, però ho acabarem sabent, s'ha col·locat un memorial a aquestes dues persones en la zona cremada per allà pel port. I, en fi, nosaltres com a poble volem que aquest reconeixement sigui públic. No han sigut bromes, i sobretot no són bromes quan algú perd la vida tractant de fer bé la seva feina. Tal volta, la clau argumental dels dos ponents que ens acompanyen, de Rafael i d'Anna, tal volta siga
la clau argumental, quina és la relació que nosaltres tenim amb el nostre entorn. La vida és diferent a com era, els camps no es conreen com es conreaven, i les persones continuen vivint en el mateix lloc que vivien els nostres avantpassats, però d'una manera molt diferent. Tal volta per ahir puguem trobar alguna proposta, alguna idea que ens ajude a comprendre millor no solament el que passa, sinó el que hauríem de fer a partir d'ara per a que les coses puguen ser d'una altra forma. Algú comentava l'altre dia que, per exemple, els plans d'asfaltat de camins rurals, en un primer moment, al que treballa a la terra li encanta. Puc anar a la meva terra, al meu bancal, sense esclar el cotxe. M'han arreglat el camí, que content estic. Però la realitat, uns anys després de tot allò, és que hem fet la serra més accessible, la terra es cultiva cada volta menys, i una cosa, en fi, és un poc com un exemple per a que vegem que tot té dues cares. És algo bo que acaba convertint l'accés a la serra en algo massa fàcil, sobretot per a determinades activitats. Només com un exemple. Com a retornar, donem les gràcies a Anna. Anna és la presidenta de la Coordinadora d'Estudis Eòlics del Comtat. Ens coneixem com a retornar des de fa un temps, quan el Pla Eòlic Valencià pinta de color fúcsia, si no recordo mal, la major part de les serres de l'interior de les nostres comarques, sense criteris realment clars. I nosaltres trobem que així on nosaltres vivim, les nostres serres també formen part d'un projecte que consisteix, dit a lo bèstia, en omplir-ho tot de molins de grans dimensions. A partir d'aquest moment ens preocupem per aquesta història i tenim un cert contacte amb aquesta gent que està treballant molt i de forma molt valenta en explicar a la gent, en fer un poc de pedagogia social, de per què els ecologistes diem sí a les energies alternatives, però no a qualsevol preu ni a qualsevol manera. Pues Anna crec que serà la que començarà la seva exposició i després escoltarem a Rafael Jordà, que m'ha dit a més que ell és impresentable, però s'entén, no? O sigui, que, en fi, que ja es presentarà ell. Ell és agent mediambiental i filòleg i ens parlarà des de dins, des de la gent que treballa en la prevenció i l'extinció del foc, d'algunes coses que crec que poden ser interessants. Al final, quan ells acaben, igual fem un descanset d'on està quan. Farem un descanset, suposo. I al final, qui vulgui dir qualsevol cosa, lliurement, doncs, hi passarem el micro i farem una miqueta de discussió, debat, aportació d'idees entre tots. D'acord? Doncs vos deixem ara. Molt bé. Si em lleveu la llum... Sí. Deixa't. Que dice el moderador, si a mí me ofrece alguna pregunta, interrompenme, aprofiteu, porque si he vingut alguna de las meves xerrades, la de hoy va a ser totalmente diferente. Primera, porque no vaig a hablar de molins, y segona, porque vull que siga una conferencia didáctica. No sé el nivel de coneixement que té el meu públic, ja he vist que ja ve los pesats de la biologia per ahí, però també entenc que hi haurà gent que no, i per tant, la meva conferència serà molt diferent, jo no sé si li diria conferència. Comencem per el títol és bastant provocador. El foc, una catàstrofe natural, i pretenc jugar en aquestes dues paraules, en la paraula catàstrofe i en la paraula natural, perquè per natural s'entén una cosa pròpia de la naturalesa i per catàstrofe s'entén alguna cosa molt desagradable. I ja vos advertisc que el que aneu a sentir en aquesta conferència no és, en el més mínim, el que anàveu predispostos a sentir. Es sent molt fort, de veritat? Sí. No és el més mínim el que estàveu predispostos a sentir. I per tant necessite que tingueu una ment molt oberta. Passa. Este serà el meu índex. Anem a veure conceptes previs. Idees bomba. Li dic idees bomba pel que vos estava dient, perquè no teniu la sensació de que veniu a aquest tipus de conferència, d'acord? Explicarem una miqueta què és el foc, què són els ecosistemes mediterranis, beneficis del foc, aquesta frase segur que vos xoca, perjudicis del foc i gestió dels paisatges inflamables. Comencem. Un poquet d'humor al principi per a començar, ja que tinc un filòleg així. ¿Lo hago más ancho o más largo? Bueno, las dos cosas. Escena de Simpson. No te preocupes, inflamable. Guardemos el secreto, ¿sí?
¡Ay, maldita sea! ¡Se incendió! Inflamable significa flamable, pero ¿qué país? Bueno, pues es una tontería sencillamente de filología, ¿no? La palabra in, o el prefix in, insociable, que no es sociable. Ahora sí, me había pensado monte. Insolidari, que no es solidari. En este caso, inflamable es lo mateix que flamable. Son totalmente sinónimos y depende de un prefix llatí. Era una cosa curiosa. Bueno, podem ser serios, d'acord? Parlar de foc en un poble on s'han mort dues persones és molt difícil. És molt difícil. Perquè tothom té sentiments a pell, a flor de pell, i més en el nivell d'exposició que jo vaig a treballar. Però al mateix temps, les tragèdies mobilitzen a la societat. Ara tot el món té ganes de saber o d'entendre alguna cosa de foc. Cosa que potser fa uns quants mesos no. No vendríeu a una conferència perquè, bueno, doncs és un tema que està ahí, però no li donaríem importància. Al mateix temps, gestionar quan tot està recent, quan tot està calent, no és gens senzill. No és gens senzill. I jo el que estic intentant és donar-vos armes i arguments ecològics i biològics per a que pugueu tindre una opinió més formada, correcte? Jo sóc la teòrica i ell és el pràctic, perquè ell és el que va a la serra i jo me'n vaig als llibres. Jo vaig a la serra també a passar-m'ho bé, però crec que teniu una gran sort de poder tindre a una persona que toca la serra, referís treballant, perquè vos aportarà una visió totalment diferent a la meua. Necessite, per tant, que tingueu mentalitat de científic, val? Que en aquests moments es poseu en la ment d'un científic, no en la ment d'una persona que ha vist cremar-se el seu poble. Perquè si ho feu així, no sereu capaços d'entendre els meus raonaments. Val? No pretén convèncer-vos, sinó fer-vos reflexionar, perquè quan estem parlant de gestió, totes les opinions són tan vàlides com la del més científic de tots, correcte? Molt bé. Algú pot dir, i qui és Anna Climent per parlar de foc? Pues verdaderament sóc una pardilla, no sóc ninguna persona experta en el més mínim sobre foc. Però clar, m'encomanen fer una conferència, jo crec que me l'han encomanat perquè sóc una pallassa, ara ho veureu, que em meneja molt quan faig conferències. Però me n'he anat a buscar les millors, d'acord? Juli Pausas és el que m'ha guiat absolutament en tot el meu procés de fer la conferència. De fet, Juli acaba d'escriure un llibre, a veure, és este d'ací, que per cert m'ha dit que si... Això... és este d'ací, el llibre que ha escrit, i m'ha dit que si li el compreu, que estarà encantant, l'acaba de traure, d'acord? Puja un poquet amunt. Andreu, segur que treballa, Andreu Bonet, treballa a l'estació científica Font Roja i en ell també m'ha assessorat per a poder fer un PowerPoint competent. I així veieu que jo vaig treballar en Juli, Anna Climent i Juli Pausa van fer un projectet, i així en Andreu Bonet i Anna Climent també van fer alguna coseta junts, o sigui que he sigut becària dels dos, i per tant m'he assessorat en ells per a poder fer una conferència sobre foc, perquè verdaderament jo no sóc cap experta. Vale? A veure, idees bomba. Uf. Els incendis són superroïns. I sa frase quantes voltes l'hem dita? La serra està molt bruta, els incendis s'apaguen en hivern, les retallades, espera un moment, han eliminat bombers, brigadistes, després de cremar s'ha de repoblar. Segur que aquestes frases han eixit de la vostra boca, segur, de la vostra, dels polítics, dels medis de comunicació i de tot el món. Pues són frases totalment categòriques que no tenen massa base científica. I el que jo pretenc és que així aprengam aquesta base científica, d'acord? Ves a retallades. Un periòdic qualsevol, forestals, bombers i Mossos, o sobre de Catalunya, culpen de les retallades, els focs s'apaguen en hivern... La premsa va pleníssima d'aquest tipus de notícies, i més en un any on s'ha cremat mitja península ibèrica i mig món. Val? Després de cremar s'ha de repoblar, els mateixos ecologistes, repoblacions simbòliques, més agressions reals, igual a la degradació del bosc. Val? Això ho posa al grup. Pues depèn. Depèn de com, per això dic jo que vaig a tocar moltíssimes sensibilitats, val? I he vingut preparat perquè en tireu totes les tomaques que vulgueu. Primer, el primer concepte que hem de tindre clar és que no vivim en zones prístines, no vivim en la terra del foc, no vivim en paisatges tropicals, sinó que això seria un paisatge tropical meravellós, un altre paisatge tropical.
No vivim nosaltres a Xina. El Mediterrani està ocupat per humans des de temps, des de la prehistòria. Per tant, nosaltres hem anat modificant el nostre territori constantment i això ha tingut una empremta, una petjada en l'entorn en el que vivim. Primera idea bomba. Els hotspots de biodiversitat, per explicar què és això, en el planeta estan en zones d'incendis recurrents. Hotspot, com diu la paraula en anglès, vol dir punts calents. Els punts calents de màxima diversitat en el planeta és on hi ha més incendis. Poso una imatge. Si us fixeu, ací teniu, a dalt tenim una imatge de lo que són els punts calents de diversitat. Val? Evidentment estan les selves, està tota la part tropical, però la part del Mediterrani, creus que jo tenia un... La part del Mediterrani, val? La part del Mediterrani és tota un hotspot. Nosaltres tenim un munt d'endemismes. Sabeu el que és un endemisme? És una planta que només es dona en un lloc en concret del món o del territori o el que siga. Ves a dalt. Així pujam. Val. Baixa-li perquè no es veja tan gran. Que veja amb tot, per favor. Val? Si es fixeu, aquesta és una foto de la NASA que fa, ara veurem un vídeo, que representa els focs que hi ha en el món en un moment determinat. Si es fixeu, coincideixen, o matemàticament, val? Però coincideixen bastant en les zones que es cremen en les zones de màxima diversitat. Per tant, comencem amb una idea bastant forta, que és cremar-se genera biodiversitat. Ja, això és una idea bomba, veritat que sí? Posa'm el vídeo dels focs. Així és. Val? Això és senzillament un vídeo del 2000 al 2012, en imatges, una foto de cada mes, de les zones que es cremen. Fixeu-se en la zona de la sabana africana, val? Perquè ara veureu que gran part de la sabana és meravellosa que nosaltres veiem les girafes per allà i tal, està produïda perquè hi ha incendis. Val? Bé. No té més interès, continuant. Aquests incendis de la sabana són provocats? Sí, majoritàriament són provocats. Són provocats, sí. Val? Molt bé. Una altra idea bomba. Els científics i els medis de comunicació. Li vaig preguntar a Juli, perquè com el tema dels cipressos d'Andilla ha eixit tantes voltes en els medis de comunicació, i al final dius, jo ja no sé què és el que sé sobre cipressos. Vaig a preguntar-li verdaderament a un expert perquè jo no tinc opinió, val? Anem a veure. Així teniu quatre imatges, aquest és el blog de Juli. No ho he dit, però Juli Pausas és en aquests moments una eminència sobre foc. En diferència de la persona que més sap en la península ibèrica, però segurament en Europa sobre foc. Val? Sobre foc i incendis forestals. Què hi ha en la premsa? El País. L'enigma de los cipreses indífugos. Puja. Tenim cipresos i torrodejat de cremat. Se'n venim a dalt, l'ABC. Científics de tot el món venen a veure què ha passat en aquests cipresos. El títol, Miquel. La varietat d'espècies vegetals explica l'enigma de los cipreses. En sèrio, un veu això en medis de comunicació d'una certa solvència i dius, pues jo no ho entenc. Juli Pausas publica en el seu blog que això no és cert en el més mínim, val? Que això no és cert en el més mínim, que el motiu per el qual no es van cremar aquests cipressos, després veureu més fotos, és perquè formaven una illa perfectament aïllada en carreteres o camins per el costat. I ell diu, així teniu a l'esquerra, Miquel, així teniu per exemple el mateix efecte, això és de Cortes de Pallars, crec que és, sí? No, aquest és el cartel de dalt, aquest és el cartel de dalt. Aquesta és una altra foto que publica Juli en el seu blog i el que està dient és que això són bancals d'oliveres llaurats i treballats i en camins bordejant, l'incendi li ha pegat tota la volta i s'ha deixat aquesta illa. Per tant, no té res que veure en els cipressos, sinó en com estaven tractats. I aquests cipressos no tenien sotobosc.
i no havia agarrat d'un incendi de superfície, no havia passat un incendi de copa. No és que fos ignífug. Ja vos ho contarà Rafael, però els cipreses, si tu vols que algo creme verd, tira un ciprer a la llar. Vale? No necessites que estigui sec. Correcte? I Juli ho ha publicat en el seu blog perquè la confusió que hi havia respecte d'aquest tema ha fet que la gent diguera barbaritats en els mitjans de comunicació. Correcte? Molt bé. Una altra idea bomba. El més valuós que es perd en un incendi és el sol, no la vegetació. Jo explico, no ho he dit, però soc professora. En aquests moments soc professora de l'atur. Però de normal, si estic en actiu... Este és un llibre de segon de l'ESO, val? I en segon de l'ESO expliquem... No, és que s'ha arrimat a l'altaveu. Arrimat-te-la o no, al contrari. És no, no. Quan t'arrimes així és quan s'acopla. Si me l'arrimen, bé, així no va bé. Val, a veure. Això pita molt, eh? És per l'altaveu, no? Va, mireu, jo m'he portat una imatge quan hi ha mil per internet, té un llibre de l'ESO, perquè vegeu que això ho estudien els nostres xiquets i que és molt important que ho estudien, d'acord? Aleshores, tenim, això és una estructura edàfica o sol, val? Les plantes, si no li dic sol i li dic mantillo, vos sona potser un poquetet més? Bueno, pues les plantes alteren la roca mare que està així formant estrats que s'anomenen horitzons. I això té moltíssima importància perquè gràcies a que tingues un sol, tu pots tindre una vegetació superior en complexitat. Ara volem després sobre successió una miqueta. Val? Per tant, aquestes coses les estem veient en les escoles o en els instituts. I quant de temps tarda en formar-se, per exemple, un centímetre de sol? Sou capaços de dir-me una xifra? 200 anys. Per exemple, vale? 100-200 anys tarda en formar-se un centímetre. A veure, això depèn moltíssim del clima, perquè si plou molt pot fer-se molt més ràpid, però si no pot fer-se molt més lent. Per tant, què passa després d'un incendi? Què passa després d'un incendi? Que ja has arrasat a la vegetació. Si has arrasat a la vegetació, plou. I si plou, què passa? Se me'n van les capes fèrtils. Se me'n van les capes fèrtils, que és el que verdaderament a mi m'ha costat de fer. Perquè la vegetació que ha tardat 40-50 anys en fer-se un pi fort i gran o una carrasca, correcte, però i el sol, molt ha tardat. Si jo tinc un gruix d'un metre de sol, quants milers d'anys he tardat en fer això? A lo millor ja dic que dic milers i és un poquet menys, però enteneu que és la diferència en l'ordre de magnitud? Molt bé. Anem a l'apartat 3, que és el foc. Bueno, els bombers ho sabem massa, que hi ha una cosa que es diu el triangle del foc, d'acord? Què necessita el foc per existir? Necessita oxigen, val? Oxigen, que seria el comburent, necessita el combustible i necessita una font d'ignició, una xispa, una espurna, alguna cosa que el faci prendre. Molt bé, i des de quan hi ha focs? Perquè un poquet la sensació que tenim nosaltres és que el foc existeix des de que l'espècie humana és mala malíssima. I això no és així. Resulta que tenim focs des que hi ha plantes. ¿Vale? En el Silúri comencen les plantes. Resulta que tenim foc pràcticament des que la concentració d'oxigen és suficientment alta. Ara estem en un 21%, només en que hi hagi un 16% de concentració d'oxigen en l'atmosfera, ja tenim foc, ja tenim possibilitat de fer foc. ¿Vale? Va haver un moment de la història de la Terra en què estàvem en el 30%. I ahir, pràcticament, de fer qualsevol cosa ja prenia tot. I des que hi ha clima mediterrani. Ara parlarem del clima mediterrani, que és molt important això. Quins tipus d'incendi tenim i quina gravetat té cadascun d'ells? Doncs no és el mateix un incendi de superfície, un incendi de capçada i un incendi de subsol. No és el mateix. Nosaltres incendis de subsol no en solem tindre. Per què? Doncs perquè el de subsol està donat sobretot en zones de turbera. Les zones que tenen turbera, com per exemple pot ser Galícia, que tenen turbera baix, turbera és com si fos un carbó, és un estadi previ de carbó. Entonces, aquestes zones poden prendre i estar per baix, tu estar xafant i no donar-te compte que per baix està pres. Nosaltres tenim incendis de superfície i incendis de capçada. Què és un incendi de superfície? Un incendi de superfície seria un incendi on es crema el sotobosc, el que diríem el sotobosc,
correcte? I el de capçada seria quan arriba l'estrat arbori dels nostres boscos. S'entén perfectament, no? Quins són els més perillosos? Evidentment els de capçada. ¿Vale? Els de capçada, que són els que estan necessitats d'un foc, perdó, d'un vent potent que els impulsi. Molt bé, per a que es produïsca un foc, què té que haver? S'ho han sentit mil voltes per la ràdio, no? S'ha de donar la combinació de més de 30 graus Celsius, menys d'un 30% d'humitat ambiental relativa i més de 30 km per hora de vent. Si es dona aquesta triple combinació, és quasi és matemàtic que es pegarà foc el que siga. D'acord? Estadístiques de foc. Bueno, pues així no sabia ni què posar. 153.000 hectàrees s'han cremat de foc en guany. De terreny s'han cremat en guany en la península Ibèrica. Això és una barbaritat. És una barbaritat. Si mos n'està anant de les mans el tema dels incendis. Sabem gestionar els focs? Vinga. Bueno, com són els paisatges mediterranis? Encara no he entrat en matèria verdaderament. La meitat de la meva conferència és entrenar-vos una miqueta i després començarem a parlar de foc. Com són els paisatges mediterranis? Enxufa'm el diagrama ombrotèrmic. No, ahí. A veure. Ja no se m'agobieu, ja veurem totes aquestes coses. Vine a dalt. Això és, este és de Ribas Martínez, que te ho explica com es fa, però este està més claret. Això és la manera de saber on tenim clima mediterrani. Jo poso així baix els mesos, això com està en anglès, la jota és de January. ¿Vale? I així tenim l'estiu. Així tindríem la temperatura i ahí tindríem la precipitació. Això seria temperatura, això d'ací seria precipitació. Ho heu entès? És una gràfica doble. Molt bé. Què és el clima mediterrani? El clima mediterrani és el clima on es produeix això. Això d'ací, que és sequera quan més calor fa. I vosaltres dieu, però és lo normal. No, és lo normal perquè vivim així. Si tu te'n vens així, així tenim els biomes del món, d'acord? En els biomes del món, quin és el mediterrani de tots aquests que vos he posat així? Este, no? San Diego, Califòrnia. Correcte, en Califòrnia hi ha clima mediterrani. En tots els demés no té per què ploure, o sigui, al revés, fer sequera quan fa més calor. Per exemple, així hi ha sequera en gener. Val? No sé de quin poble és això. I plou més en estiu. Correcte? Per tant, teniu clar el concepte del clima mediterrani, que és una combinació letal, que quan més calor fa resulta que més temperatura tenim. M'he portat així, no he trobat ningú diagrama ombrotèrmic de la Torre de les Maçanes, però n'he trobat un de per ací propet. A veure, tenim este d'Alcoletge. Veu que és la mateixa estructura? ¿Vale? En el centre que tenim, sequera, en el centre baixen completament les precipitacions i pugen completament les temperatures. Alcoletge, Callosa d'en Sarrià, Cocentaina. Així teniu el diagrama ombrotèrmic de Cocentaina. Així va ploure molt. Perfecte, va ploure molt, però no plou quan les temperatures són baixetes. Correcte? I així teniu Penàguila. I així teniu Penàguila. Val? Bé. Ja sabem més o menys què és el clima mediterrani, d'acord? On tenim clima mediterrani? On es donen en el planeta totes aquestes condicions? Bueno, pues, fixeu-se, dalt tindríem un mapa en colors de tots els climes del món i el Mediterrani seria el roig, val? El Mediterrani seria el roig, puja. Si mirem així només tenim el Mediterrani, on hi ha el Mediterrani? En la conca mediterrània, per supost, que li dona el nom. Però també el tenim en Austràlia, també en tenim un poquitiu en Sud-àfrica, en Xile i en Califòrnia. I per què es diu clima mediterrani? Perquè complís el que vos he dit, que la gràfica baixa en qüestió de pluviometria i puja en l'estiu en qüestió de temperatura. Correcte? Molt bé. A veure. En tots aquests llocs, excepte en Xile, perquè els Andes fan de barrera i no arriben els vents perquè es pegui foc, en tots aquests llocs són els més ignífugs de tota la Terra. El clima mediterrani és el que més crema de tota la Terra.
Necessité un altre concepte clar, que és el de successions, val? Me'n vaig a la pissarra, perquè no he trobat ninguna imatge que m'agradara, sinó que me'n vaig a la pissarra. El que no sé si em veureu bé, potser s'ha d'encendre alguna llum. Bueno, anem a veure. És molt important, el concepte de successió és molt important que el tingueu clar. La vegetació és completament dinàmica. Jo no tinc una vegetació i si vaig 50 anys després tindré la mateixa vegetació. La vegetació va canviant, va evolucionant. I com evoluciona? Evoluciona des dels líquens, val? Jo tindria així inicialment la roca nua. La roca nua, qui la conquista per primera volta? La conquisten els líquens, val? Líquens, molses, tots sabeu que què és la roca nua en aquestes casos? Per exemple, les teules d'una teula. Les teules d'una teula, qui és capaç de viure ahir? Els líquens, veritat? Són capaços de viure en les teules. Molt bé. Què tindríem després? En el llibre d'Hermínia diu un herbassar, jo no estic molt d'acord, anem a la brolla. Després tindríem una brolla. Què és una brolla? Una brolla seria un estrat, no sé si té sentit que ho dibuixi, si ho veu molt bé, val? Una brolla seria un estrat arbustiu. I quines són les nostres brolles? A pesar de la tinc molt lluny, si ja veu de que sóc una pallassa, no? Que menege molt. Bueno, quines són les nostres brolles? Les nostres brolles, sense llum, si no vas a tornar-te l'olor. Què tenim per així? Les nostres brolles inicials, sou capaços de veure-ho? A veure, això què és? Estepeda. Això és estepa, val? Els biòlegs, a tot li posem noms raros, val? Nosaltres li diem cistusàginus, això és estepera. Això crema moltíssim i és imprescindible en la successió, perquè és la que comença. És una generadora de biomassa impressionant, imprescindible. M'hauria agradat agarrar una angilaga, però no l'he agarrat. Correcte, tenim estepera, en llocs un poquet menys descalcificats tenim erica, ¿vale? Petorrera, es diu. Molt bé. Després de les brolles es poden organitzar en garriga, màquia, això és molt opinable, ¿vale? Però és cada volta unes brolles superiors, no me tenia que haver vingut, vinga així. Jo voldria que foren capaços de valorar el que són les brolles. És molt important perquè quan parlem de la serra, tot el món espera veure un bosc. I no és just, no és just. Hem de ser capaços de valorar estrats que no són de bosc. Així a la Torre de les Maçanes li tocaria un bosc mixt com el de la Font Roja. Un bosc en aurons, un bosc en fleixos, un bosc en carrasques, perfecte. Però i si no el tenim? Què tenim? Hem de valorar també això i perquè la natura poquet a poquet va evolucionant. Bé, a veure, què tenim? Tenim juníperus, tenim ginebres, val? Tenim este tipus de ginebres. Uf, tinc tan poqueta llum. Este tipus de ginebres, val? Que és punxós i això, ¿vale? Juniperus foenicia, que és com si fora el nostre ciprer. Perquè, per cert, me n'he portat així uno, els ciprers d'Andilla o d'on siga són tots foranis, no són autòctons. En Califòrnia està prohibit, si vius en una zona forestal, fer-te una bardissa de cipresos. Està prohibit perquè pren tant. Bueno, m'interessa que sigueu capaços també de valorar el nyestro. ¿Vale? I que sigueu capaços de valorar-lo i diferenciar-lo. Demà hi ha una oportunitat ideal perquè hi ha una excursió i que és molt important que distingiu, per exemple, el nyestro, que és este, de la coscolla, que seria este, i de la carrasca, que seria este. Cada un té una peculiaritat. Hi ha molta gent que li diu, la serra està bruta. A veure, sí, no vaig a dir que no, però quan un no coneix el paisatge que té i que xafa, no sap el valor que puga arribar a tindre això o la coscolla, que normalment s'associa sempre a que bruta està la serra, no? Vos ensenyo una miqueta la coscolla. Si us fixeu, esta coscolla que he portat així, esta d'ací, té les fulles molt menudiues, però clar, té una bellota.
No la veig així, però la veig ahí. Vale? Té una bellota, això és clarament coscolla. En canvi, el llestre d'ací, li podries dir que les fulles són pràcticament igual, ho veu? Dius, no, potser no les distingis, però em vinc ací i veig que els fruits... Veu la boleta ixa? No sé si l'arribi a enfocar bé. Veu la... ací les boletes on tinc el dit? No, no, no es veu bé en casa. Val? Però bueno, són boletes i no són... Són boletes i no són bellotes, correcte? Una cosa és llestro i l'altra cosa és coscolla. I com es distingeix la coscolla de la carrasca? Pues a lo millor hi haurà qui dirà, el verd. La coscolla té un verd molt més potent, molt més viu que la carrasca. Pues no, resulta que, bueno, no, o sea, no és que sigui mentira, sinó que la verdadera manera de distingir la carrasca de la coscolla és pegar-li la volta a la fulla. Si jo li pego la volta a la fulla, veu que la fulla d'una carrasca com és? Blanca. I com és la fulla d'una coscolla? Verda. Els biòlegs li diem glabra i tomentosa. No feu ni cas. Blanca i verda per vosaltres, correcte? Això és la manera verdadera de saber el que és una carrasca de lo que és una coscolla. Els dos són bellotes. Anna, dime. I per què quasi totes comparteixen més o menys en comú que són punxoses? Les punxoses és una defensa per a la herbivoria. Val? Si tu dones compte, normalment a la planta li costa fer fulles punxoses. Fulles punxoses no és molt senzill, així en teniu una altra que és Rhamnus. Val? No, no és molt senzill fer les fulles punxoses. Llavors la carrasca, les fulles de baix que poden ser més afectades per els javalins, per exemple, solen ser punxoses, mentre que les de dalt solen ser més arrodonides. Val? És una defensa. Bueno, vos acabo d'ensenyar el... Molt bé. Després d'una brolla, què tenim? Ja tenim el bosc, val? Ja tenim el bosc. Per tant, els nostres boscos no són uns boscos com els boscos alemans, que són totalment nets per a si. Jo me recordo quan anava a la carrera que mos diuen: com saber que és un bosc nemoral respecte a un bosc mediterrani? Bosc nemoral serien els alemans. Dient, imagineu-se els enanitos caminant per baix. Aquí nosaltres no n'hi haurien enanitos. En canvi, en els boscos dels alemans sí que caminen els gnomos per allí i tal. És una manera de distingir-ho. Els nostres boscos tenen sotobosc. Tenen sotobosc. No solament tenen sotobosc, sinó que tenen orla espinosa. Llavors pots trobar-te, jo és que com ho dic sempre en llatí, crataebus, cireretes de pastor, pots trobar-te un munt d'espècies que són punxoses, que són agressives perquè no entres al bosc, és la seva manera de defendre's de l'herbivoria. Ara parlarem també de l'herbivoria. En el nostre cas, i només m'he portat aquestes dos, en el nostre cas resulta que, a més, tenim, per l'ombrotipus que tenim, que això vol dir la quantitat de pluja respecte a la temperatura que fa, tenim la possibilitat de tindre un bosc caducifoli. Val? Aleshores, nosaltres tenim, ja sé que no és la més representativa, perquè no ha agarrat ningú fleix ni ningú euro, però això, i està un poquet estropejat, és llentisc, no, l'altra pistàcia, Terebintus, és que de veres que els biòlegs només diem els noms en llatí, vos costarà creure-seu, però no diem mai ningú normal. I això és el Prunus majoris, que és el peu bord del cirer. D'ací se'n perden els cirers, correcte? M'he portat els dos caducifolis menys representatius, però és que de veres que no he pogut anar per altres. Però això és molt important, perquè el caducifoli vol dir que en hivern cau la fulla. I, en canvi, qui verdaderament representa el Mediterrani és la carrasca, i la carrasca manté la fulla en hivern i en estiu. Val? Bueno, pues... Jo he considerat això molt necessari d'explicar-vos-ho perquè volia que vegéreu que la vegetació amb el temps evoluciona i creix i que tots els estatges tenen una importància. I després de valorar la importància, tampoc vol dir que comencem a rendir-li homenatge a una angilaga. Està clar, les angilagues són angilagues, però hem de tindre un poquet de mesura i per tindre la mesura necessitem primer conèixer el que estem treballant. Parlar una miquiniua de les successions primàries i secundàries. Les successions primàries són les que comencen des de, el que vos he dit, la
Això ja pràcticament no passa mai, així. Quines són les secundàries? Les secundàries són les que comencen des d'una agressió. Què pot ser una agressió? Per exemple, els arquitectes, el primer que fan quan veuen un solar, ho dic perquè estic estudiant arquitectura, és eso es terreno vegetal, quita-ho tot, fuera. Vale? El primer que fan és llevar tota la terra. Això seria una agressió. Afortunadament, com no ho fan bé, és una agressió secundària, perquè no arriben a roca mare. I per tant, tu veus les xales de cerelles i veus que el que brota ahí no són molses i líquids, sinó que ja comença la successió un poc més adelantat. Val? Això és molt important. Enteneu la diferència, no?, entre primària i secundària. Primària comença des de zero. Avui en dia, pràcticament, en el planeta, què està començant des de zero? Les illes de Hawaii. I un volcà enmig del mar, i ahí tens una roca totalment nua i ahí comences a fer la successió. Val? De secundaris vendrien després d'un incendi, després d'una urbanització, després de qualsevol agressió. Paisatges mediterranis. Les pineres són piròfiles. Tira-hi. Això és una típica foto d'un pi. Els pins no tenen autopoda. Què vol dir autopoda? Autopoda. Que els soletes es lleven les rames mortes. Els pins van tirant poc amunt i les rames de baix es permaneixen quietes. I per què permaneixen quietes, o sigui, que no cauen? I per què permaneixen aixina? Després li voleu fer una reflexió. Perquè són piròfiles. Estan dient en la veu ben clara, vull foc. Vull foc. Això, si veu una briga netejada, això és així, això és natural, això és normal. Això no és que el pis estigui malalt, que està sec, que està... No. Això és així, això és natural. Correcte? Però no serà tota la classe de pins. El nostre, el pin, l'alepensis. Jo recordo els voltants preuats de Roma i són uns pins que sols tenen la copeta de dalt i baix, estan supernets. Sense podar? Sense podar. Però és que això és pi verd, segurament. I el pi verd és el menys invisible. Això serà una varietat, no? Bueno, les angilagues també. Les angilagues moltes voltes tenen un sòcol d'angilaga seca natural, normal, no és que la planta estiga morta, sinó que tot això està sec i la planta tira cap amunt. Les angilagues també són piròfiles, també els encanta. Tot el món sap que si vol cremar i algú que creme en alegria, tires angilaga al foc i en seguida el cremarà. Va, estem en l'apartat de paisatges mediterranis. Què és el paisatge mediterrani? Tal com ho vos he dit al principi, el paisatge mediterrani està alterat des de la prehistòria, que estem molt atrás ací i que estem fent-li coses. Pues he portat una foto molt xovinista, val? A sobre n'hi ha aquí, això és el meu poble. I el meu gos. Això és una estampa típica de lo que és el Mediterrani. Típica del que és el Mediterrani. M'agradaria que fossin capaços d'analitzar-la. On tinc el llaç? Bueno, sense llaç, té igual. Mireu, què tenim ací? Tenim pins. Els romans repoblaven en pins. Ara parlarem un poc de la polèmica pic-carrasca, val? Tenim pins, tenim carrasques, encara que no ho vegeu, això és una carrasca. Tenim conreus. Conreus hasta on? Baixem la foto. Conreus hasta on? Hasta... Tenim conreus hasta quasi la serra. Hasta quasi la serra. Tot això està fet dels àrabs. Tots aquests marges de pedra estan fets des dels àrabs. I tenim roca, tenim paisatge totalment natural i sense alterar. Això és la definició de paisatge mediterrani. Tu te'n vas a Grècia i trobes el mateix. Trobes poblets, esguitaets, per tots els puestos que han treballat en el Mediterrani. Per què? Perquè el clima és molt benigne. El clima és molt benigne, molt agraït i és molt fàcil cultivar. Clar, algú diria, fàcil res, però en aquella època sí que ho era de fàcil. Val? Ja vos ho he dit, els pins repoblaven amb pins i no carrasques. Bueno, jo no sé si sabeu que hi ha molta polèmica sobre si els pins són naturals, si... o naturals no és la paraula, si són autòctons, no són autòctons, si la carrasca és la més autòctona i tot. De fet, qualsevol que es posi damunt d'un atril i vos diga una cosa, vos dirà coses diferents. Els biòlegs, per deformació, mos diuen en la carrera que els pins els tenim que odiar. De fet, jo recordo quan estàvem en la carrera alçant un inventari vegetal i diu el professor, a veure,
plantes. Jo, Romer, tal, ho diem tot en llatí, eh? Total, i jo, estàvem en un pinar, i dic, joder, si no me fan que dir, al senyor de la mà dic, el pi, no? És que... I el professor em mira i em fa, pino? ¿Dónde ve usted pino? Doble pins. I, clar, o sigui, els biòlegs, no, els pins no existeixen, són uns proscrits. Si veu, això és un altre tros de mirar-se aquí, vaig a la foto. On podeu veure pins i carrascolles que estan creixent per la serra. Cadascú pot tindre l'opinió que vulga. Els pins complixen una funció ecològica, però no formen bosc. Això pareix ser que està tot el món d'acord en aquesta estructura. Què vol dir no formen bosc? Per a aquesta successió funcione, cadascun dels grups anteriors ha hagut d'alterar una miqueta el sòl de baix per anar fent més horitzons, correcte? Fins que arribem al bosc que tindria la capa més profunda de sòl. Què li passa a les pinedes, als pinars? Que no alteren el sòl. No alteren el sòl, beneficiosament em referís, i no generen que hi hagi una successió. Llavors tu pots veure perfectament que baix d'un pinar creixen angilanes, que no us resulta estrany. Baix d'un pinar creixen carrasques, tampoc us resulta estrany. Baix d'un pinar creix el que siga, o no creix. Però em referís que no forma, és com una pegató que està ahí. Això és bastant científic, el fet que estiga ahí. Ara, la idea com a societat és, i què fem si els romans repoblaven en pins? Els tallem tots, els deixem, els mantenim, també formen bosc. Una de les coses que també és molt important, no sé si ho he aconseguit així en una mostreta de plantetes, és que llevem del cap la concepció que el bosc és el millor que hi ha. El bosc no deixa de ser, el bosc espinal, no deixa de ser un monocultiu de pins, un pi darrere d'un altre pi. Alberga moltíssima menys biodiversitat que els altres. Però al mateix temps que vos dic això, ja tenim els pins. Ja els tenim els pins i fins i tot en alguns casos pot ser millor repoblar en pins que no repoblar en pins. L'únic que vull dir és que en coses d'ecologia o de naturalesa res és categòric, d'acord? Bé, adaptacions al foc. Continuem amb el paisatge mediterrani. Si jo vos dic que hi ha foc des que hi ha oxigen, des que hi ha, recordeu el triangle del foc, no? Combustible, comburent i xispa. Oxigen, correcte. Espera. Combustible, clima mediterrani, què li passa a la vegetació? Nosaltres pensem que només hi ha foc des que es van inventar els piròmans. I no és de veres, hi ha foc des de fa molts anys. Per tant, la vegetació té que haver-ho suportat d'alguna manera. Així teniu una imatge del llibre de Juli on teniu una conífera resistent al foc. Ara parlarem d'on està la verdadera gravetat del foc, que està en el que és la freqüència del foc. Aquesta conífera en l'any 1313 va sofrir un incendi. La tia va aguantar i en el 1323, no ho dic molt bé, un altre incendi. En el 1333 un altre, en el 44 un altre. Fixeu-se, tota aquesta sèrie d'incendis i la conífera va aguantar. Curiosament, les coníferes solem dir que són més reclutadores que rebrotadores, ara us ho explicaré, d'acord? Però aquesta conífera va aguantar. Per tant, d'alguna manera resisteix el foc, està adaptada al foc. I fins i tot, i això espero convèncer-vos un poquet al final de la conferència, necessita el foc. Adaptacions al foc, rebrotar, la principal. La principal, i a més, m'agradaria que tota la visió negativa o trista que estava explicant el moderador al principi, aquesta sensació d'impotència, quan veus que se te crema la serra, que l'ha tinguda tot el món, m'agradaria que demà, en l'excursió, mirareu la serra d'una manera diferent. Enjugue el que vulgueu, aquí ha rebrotat tota. Això és de l'incendi de Banyeres. El dia que s'estava cremant la Mariola, algun piròman va encendre 5 focus en Banyeres. 4? 5? Sí, 5 focus en Banyeres. Dos mesos després, aquestes fotos estan pillades de fa 4 dies, això és Carrasca, tot ha rebrotat. Dos mesos, en dos mesos la Carrasca ha rebrotat. Què vol dir això?
Evidentment, els focs es poden analitzar de molta manera. Si el foc és capaç de passar relativament ràpid, no altera suficient. Si deixes el foc, crema, però crema, evidentment, tot seria llar, no? I tu veus que tu claves un tronc i després del tronc t'encendra. Està clar? Però si el foc és un foc forestal que té una certa velocitat i unes certes condicionants, no t'altera la vegetació. En 3 mesos tornes a tindre rebrots. De fet, la rejovenix. Està rejovenint la vegetació. Podem rejovenir-ho dins de la mateixa etapa de successió, correcte? Perquè jo estic, continuaré tenint el mateix bosc que ja havia arribat a tindre, o puc arribar a tirar-me enrere en les estadis de successió i tornar a l'angilaga i a l'estepa. Correcte? Doncs tornaria a començar. Aquestes cendres que aquestes sorres i guix són bones per això? Sí, clar, són molt bones. Ma mare, per exemple, tota la cendra de la llar la gasta per adobar l'horta, perquè evidentment tots els nutrients que tenia en guixos vegetals s'han mineralitzat i s'han transformat en adob. I tu pots gastar-los, bueno, tu o els vegetals de després que van a vindre a colonitzar això o a rebrotar això. Però la meva mentalitat és que vegeu que les plantes s'han rebrotat, que s'han adaptat les plantes molt millor a la catàstrofe, que és el meu títol de la conferència, la catàstrofe natural, molt millor que nosaltres. Val? Que encara estem plorant i no sabem què sentir, si bé, si mal, si què ha passat. No? Va, reclutament. Una altra de les adaptacions al foc és el reclutament. Fixeu-se, normalment les coníferes o altres espècies se les considera que recluten descendència. Gràcies al foc són capaços de fer molta més descendència, que en èpoques sense foc no tenen tanta facilitat per a crear propàgules, per a fer descendència. Assenya una foto pillada d'internet, sense ningú valor, on veus una conífera, que no és la nostra, esta no és la de Pensis, el pi blanc, on veus que han germinat un munt de plançons. Serotínia, perdó. Clica. Va. Segur que aquesta foto no us sona estranya. ¿Vale? Està pillada del llibre de Juli. Aquesta és una foto d'un pinar nostre on li veig que les pinyes no és que estiguen joves, perquè sabeu que les pinyes són pinyes femenines, tenen un procés, van creixer i després van obrir-se, sinó que hi ha unes pinyes que no saps per què no arriben a obrir-se mai. Aquestes s'anomenen pinyes serotines, que són pinyes que només s'obren si ve foc. Si ve foc, la calentor les infla, les rebenta i entonces eixirien els pinyons, alats o els pinyons de menjar, depèn del tipus que siga, i tindríem ahí aquest tipus d'adaptació al foc. Perquè és el pi, recordeu-se que el pi era el que no tenia autopoda, d'acord? I que necessita que el cremen per arribar ahí. Llavors, termòfiles, esta és la meva mà, este és l'incendi de Banyeres, i això és un juníper, és un ginebre, en totes les boletes que veu per ahí, i la llavoreta, esta llavoreta d'ací, Bueno, la llavoreta d'este juníper, que no li ha agafat ninguna llavor, d'este d'ací, la vas trencar en la boca i per dins estava completament sana i segurament l'embrió germinaria sense problemes. Val? Molt bé. Bueno, respecte a l'excés de biomassa, això és un tema que hem d'analitzar. Les plantes van creixent, i si ningú les tocara, només faria que fer biomassa. Qui fa desaparèixer aquesta biomassa? Pues encara que us pareix una risa, els dinosaures, els mamuts i els bisons, val? La imatge de dinosaures, menjaven un munt de vegetació. Abans del Cretaci, en el moment en què s'extingissin, en 65 milions d'anys, canvia completament la vegetació. Primera, perquè ha caigut un meteorit, però segona, perquè no tenim ningú que sigui capaç de menjar-se 400 i escaig quilos
de vegetals al dia per bitxo. Per tant, té que canviar completament la vegetació. Però ni tenim dinosaures, ni tenim mamuts, ni tenim bisons. Què tenim nosaltres? Pues bueno, d'esta foto de, agafada d'internet d'herbívors, no tenim elefants, no tenim rinocerons, no tenim girafes, no tenim goril·les, vaques, bueno, potser alguna, però sí, no. Què tenim? És que no ens queda res. Tenim conills, tenim esquirols que venen vengut ara, no tenim res que es menja la biomassa. Porc senglar, el porc senglar és omnívor i es menja tant vegetals com carn. Cèrvols, daines, conills, però estos són introduïts. Nosaltres tenim conills, cabres, salvatges... Tenim molts pocs herbívors. Tenim ramaderia. Però qui queda en la ramaderia? Pues el tío Paco de Planes. ¿Vale? Punto. Que senzill... com ja s'hi parten con ells, no he portat una foto de Juan perquè no l'he aconseguida. Però bueno, este home és de Planes. ¿Vale? És una carretera de Planes on ell porta les seues ovelles. Quatre gent de la guitarra queden i és completament de manera romàntica. Perquè tenen els animals, perquè els sap mal, perquè ho han fet tota la vida, però no tenim gent que mos lleve aquesta biomassa, aquest excés biomassa, ¿vale? És un excés de vegetació. Qui més competeix per eliminar la biomassa? El foc. Foto de l'incendi de Banyeres. Mentre estava en tot el món, en el Montcabrer, en Banyeres, a més, clarament un piròman va vindre a pegar foc, però com estaven tots els mèrits d'extinció allí, este va durar no res. Però bueno, foc. I la tala selectiva antròpica. Molt per debatir sobre la tala selectiva antròpica. Bueno, això és que tenia més imatges, però bé. Això és la vora d'un camí, així veu els pins, i aquesta imatge no es veu molt bé, però així veu que estan el que els que fan tallafocs i coses d'aixes anomenen espècies nobles. M'agradaria presentar-vos les espècies nobles. Una seria este Juniperus, però vaig a presentar-vos-lo perquè heu d'entendre per què se li diuen espècies nobles. Val? Bueno, això és el tall. Això és el tall d'un pi i això... Ara ho tombe tot. I això és el tall d'un ginebre. Ara vos el projecte i el veieu. Val? Això m'ho porto jo a classe i els xiquets es agraden molt. Va. A veure. Si jo analitze, veig que així tindria els meus anells, puc comptar els anys, puc saber l'orientació, perquè des de la mèdula a cada una de les parts de la vora del pi no és simètric, perquè una mira a nord, l'altra mira a sud, una creix més, l'altra creix més, es pot aprendre molt d'un tall de pi. Però ara m'interessava que vegéreu la separació dels anells. M'havia portat així per jugar. A veure, si mireu, jo li poso un poquet de zoom. Bueno, si no arriba a aconseguir que es veja, pugeu després i ho mireu. Ara un poquiu. Això crec que li havia comptat 52 anys. I el pi té 12 anys. Heu vist la comparació, no? De lo que és el... Feu una foto. En això, que s'ha quedat molt bé. A veure, això seria el pi i aquesta seria el ginebre. D'acord? Molt bé. Entonces, veieu que això té 12 anys i que això en té 50? Enteneu per què se li diuen... No, tampoc s'ho prenc en sèrio, eh? Bé, a veure, veieu per què se li diuen això espècies nobles? Quan jo estic fent una tala... Quan jo estic fent una tala de les vores dels camins, si jo encarregue un juniperus, si encarregue un ginebre, estic carregant-me 50 anys
de formació d'això. En canvi, la coscolla, per exemple, creix en seguida. Creix en seguida i no té la projecció que puga tindre altres. Per tant, quan jo faig una tala, ja estic, no és una tala completa, sinó que hi ha algunes que en cauen més bé que altres. Sí. Molt bé, però el foc no sap si això és de les bones o de les dolentes. Tot es crema. Per tant, ja comencem a entrar en contradiccions. Algunes les vull respectar perquè m'agraden, altres les talle perquè no vull que es cremen. Val? Bueno. Passa. Bueno, vam començar ara la conferència. Tot el més era previ. Ara comença. Beneficis del foc. Concepte bàsic. El foc no és bo ni roïn. És natural, com una riuà. A mi m'agrada el trosset de Juli, vale? M'agrada el trosset de Juli en el seu llibre, que diu, molt interessant, perquè la gent no té concepció de que el foc siga... La gent pensa que el foc és molt humà, està fet per els humans, i diu, tradicionalment els incendis s'han vist com un desastre ecològic que destruye nostres ecosistemes. Esta visió negativa està bastant acceptada per la societat, incluïdos molts gestors del medi ambient. La idea básica de esta posición se fundamenta en el hecho de que en la actualidad los incendios son producidos principalmente por los humanos y por lo tanto en condiciones naturales, sin humanos, no deberían ocurrir. ¿Vale? Esa es la sensación que nosaltres tenim, que si no n'hi hagués humans no es cremaria, però resulta que heu vist una conífera del 1300, que també ja n'hi hagués humans, però... Bé, per tant, n'hi ha incendis naturals i no hi havia bombers per apagar-los. Com s'ho feia a la serra per a sobreviure? Vull tornar a fer força en aquesta idea perquè és una de les conclusions que m'anticipa ja a ella. Si urbanísticament decidim construir en llocs on les riuades no ataquen perquè sabem que les riuades tenen un període de retorn i més tard o més pronte per aquesta rambla vindrà una ploguda i devastar. No cal més que mirar les notícies que de fa una setmana, no? Vindrà una riuà i ho arrasarà tot. De qui és la culpa? La culpa és de la riuà. Tenim la sensació que la riuà és com un volcà o com una cosa que ha passat i mira, és una desgràcia. No, no, nosaltres vam posar les casetes ahir. Nosaltres vam posar les casetes ahir i sabíem que ahir anava a ploure. No és sorpresa que plou escandalosament en el Mediterrani, veritat que no? Tampoc és sorpresa que hi hagi focs en el Mediterrani. Cocinar hija d'hombre, bueno, això, com ho anomenen tots, jo també vaig. És senzillament dir un llibret molt interessant que diu que el ser humà no seria com és si no hagués sigut capaç de dominar el foc i per tant de cuinar i va créixer com a espècie gràcies al foc, per tant li devem molt al foc. Bueno, focs imprescindibles, una altra idea bomba. Sequoia National Park en Califòrnia. Els gestors del parc d'allí van dir imatges de següent... Passa-les, que aquestes crec que sí que eixien. No eixien. Bueno, ho veureu després. Heu vist, no? Sequoia són els parcs de Califòrnia supergrans. Els gestors d'allí van decidir acabar amb tots els incendis, però precís, perquè havies de preservar el parc de les sequoies, faltaria més, això és un patrimoni de la humanitat. Molt bé. Doncs resulta que es va empobrir la biodiversitat del parc enormement. Enormement per llevar-li els incendis. És a dir, necessitaven un grau tolerable d'incendis, però feien falta els incendis. Yellowstone, 1988, el primer parc nacional de tot el món. Importantíssim. Se'n recordeu quantes hectàrees van cremar o han cremat aquest estiu? 100 i escaig mil, no? Vale, Yellowstone van cremar 1 milió d'hectàrees. Van estar 3 mesos apagant l'incendi, 9.000 bombers, 4.000 militars i 240 milions de dòlars. I no van apagar el foc. No van apagar el foc. Quan es va apagar l'incendi de Yellowstone en 1988? Quan va ploure? Quan va ploure? Què va... Bueno, t'igual, però això no és la idea més important. La idea més important és que 10 anys després es va cremar el 30% de la superfície del parc. 10 anys després el parc estava espectacular. Espectacular de sanot. Val? Sabanes africanes. Esta és la imatge que us he dit abans de les sabanes africanes. Estos són els incendis provocats i generats
perquè l'ecosistema d'allí necessita eixes, les girafes, o sigui, necessiten pel conreu, d'acord? Però les girafes i tot estan adaptades a un règim tolerable d'incendis. Aquesta és la paraula clau, del règim. Incendi de la Font Roja, molt important. I ara vaig a dir la frase bomba. En 1730 un incendi, en 1840 un altre incendi. Quan ve el pròxim incendi? Ja toca. Ja toca, o sigui, jo ho estic dient i m'estic arissant, però toca. La solució, o sigui, la idea és què farem quan es creme, perquè el que tenim que donar per sentat és que es cremarà. És que es cremarà. No dependrà de la quantitat, això t'ho dic després, no dependrà de la quantitat de medis d'extinció que tinguem ni de bombers. Perquè en Yellowstone tenien 8.000 bombers i, ja no me'n recordo, 4.000 militars i no el van apagar. Què farem? Com ho gestionarem? I si són els reptes verdaders? Bé, això no cal. Fot els pots. Vale, estic acabant. Perjudicis del foc. Així va la part important. Us he dit de bo, no? Els incendis que eren necessaris. La part important està en el règim dels incendis. Posa, Miquel. Què és el règim dels incendis? Això és un article de Juli on parla del règim dels incendis. El règim és la freqüència i l'extensió. El gran problema és... Mira esta gràfica. El gran problema és que amb els anys ha augmentat la freqüència i l'extensió dels incendis. Ja no tenim xicotets incendis que controlen la biomassa. Recordeu que teníem competidors per la biomassa. No tenim herbívors, la tala selectiva és impossible... Tenim incendis. Però com no ho gestionem bé, el règim d'incendis està canviant, està trobant-se en un règim insostenible. Tenim massa incendis perquè no sabem actuar com toca. D'acord? Prou. Què seria un règim natural d'incendis en el Mediterrani? Un règim natural seria cada 60-100 anys. Per què dic natural? Perquè la vegetació és capaç de regenerar-se. Què passa, per exemple, en la Serra d'Almudaina? Com no passen les fotos... Bueno, Serra d'Almudaina, ja us dic que soc xovinista i poso sempre fotos meues. La Serra d'Almudaina s'ha cremat tan reiterativament, hem superat aquest règim d'incendis que no regenera. Jo l'he conegut tota la vida igual. D'ací, baixa'm ací, tinc les carrascolles que intenten pujar i no hi ha manera, i això són tot angelagues. Són angelagues. I fa 30 anys que són angelagues. No, ella sola no és capaç de regenerar. Són capaços de, en un cas com este, on s'ha demostrat que la natura no és capaç de treballar, de plantejar una repoblació. La carrasca, per a l'incendi de la Font Roja, ha dit no tocar la mariola en 3 anys. Per què? Ara parlarem de per què. De fet, esta frase la diu molt Juli, de que fins i tot estem extingint incendis que serien naturals com els dels rajos. El bosc fa desaparèixer l'estructura de la vegetació perquè rejuveneix. Però 15 dies després tornen a haver animals. Els animals que han pogut escapar-se, també hi ha imatges espectaculars d'animals que es moren. Els animals que han pogut escapar-se tornen i torna la vida al terreno cremat. El que passa és que les notícies de la tele només ens ensenyen l'incendi el endemà de la crema. No ens l'ensenyen 2 mesos, 3 mesos després, 4 mesos després, on veiem que ja s'ha recuperat. Val? Així ve el verdader problema. Jo li dic als meus alumnes, què és el verdader de la vegetació, o sigui, d'un incendi que ens ha de preocupar? Que es perd l'estructura edàfica. Foto de l'incendi de Banyeres. Per què es veuen totes les pedres tan alegres? Perquè se me n'ha anat tot l'estrat de sol. I aquesta primera capeta que parlàvem se n'ha anat, va ploure, se l'han portat. Quant de temps tardem en regenerar això? Ahir és on verdaderament fa por un incendi, en què després no hi ha una cobertura vegetal que aguante les plogudes i evite que se m'escapi el sol. La vegetació regenerada sol és, el sol no. Bé, també, però a una escala temporal molt més gran de la que podríem acceptar. De les altres humans, doncs cremen casa. Així hi ha una casa que posa jo de Banyeres que es va cremar en l'incendi. Moren persones. He agarrat un mèdic que fora bastant neutral, el periòdico de Catalunya, 2 mortes, 600
300 hectáreas en la Torre de Les Massanes por la avería del coche. Pasa. Anem a l'última diapositiva. Anem a veure, la penúltima. Per a poder acabar en un foc, tindríem que acabar en alguno dels tres elements del triangle de foc. Acabar en l'oxigen fallés perquè es moriríem nosaltres també. Val? Acabar en la biomassa des del silurià que tenim biomassa, que tenim vegetals. Tenim que saber-ho gestionar, perquè si no ho sabem gestionar arribarem a la mentalitat de Bush. Què va dir Bush? Si es cremen els boscos, talem els boscos i els asfaltem i ja no es cremaran. ¿Vale? Ho va dir, però encara que sigui una barbaritat, fins a cert punt és el que estem fent en alguns casos. Fons d'ignició, triangle del foc, ¿vale? Oxigen, biomassa, fons d'ignició. Les provocades són impossibles d'eliminar. Què són les provocades? La gent que fa provoca incendis forestals. Bé, perquè hi ha molta més accessibilitat al camp. No sé si heu sentit les notícies de crec que després ahir, la llihad forestal, que són que ara diuen que lo fàcil per atacar un país de per part dels musulmans és cremar-los els boscos. Tu no podràs mai acabar en això, perquè evidentment el que ho fa intencionadament ja s'ho buscarà per a que no... Per què es va pegar foc en molts dels focs s'han pegat quan les condicions eren les que eren? Perquè tots tenim l'AEMET, mirem en internet i diem demà puja la 30 de temperatura, el vent de no sé què, vas a pegar foc demà. M'enteneu? Les naturals o accidentals són més fàcils de corregir. Però són les que més estan provocant els incendis. Què són les naturals o accidentals? Les barbacoes, les colilles, els cotxes que s'estropegen, la soldadura... Totes aquestes coses. Cap regió del món, aquesta idea també és bomba, cap regió del món, ni les més poderoses, han aconseguit acabar en el foc. Ningú ha acabat en el foc. Ningú. Val? És molt important que tingueu clar que el foc s'apaga quan ell vol, no quan els bombers volen. I aquesta idea és bomba, ho sé, però és verdadera. I hem de veure els incendis amb un horitzó temporal natural, no humà. No humà, perquè si resulta que es crema demà la Font Roja, els 10 o 15 anys que tarden regenerar-se fins a tindre el mateix que tenien, pels que ho hem viscut, serà el pitjor. Serà el pitjor, perquè tu veuràs allà la serra, veies el bosc cromàtic, el no sé què, i quedaràs 10 anys en un parèntesis on no veuràs això, i serà horrible. O sigui, jo ho admetis, però la Font Roja es cremarà, segur. Val? Bé, què proposa Juli Pausas? Clica-li, Miquel. Juli Pausas ha publicat un muntó i aquest estiu l'ha cridat tot el món de totes les ràdios i de totes les teles per entrevistar-lo, perquè diu, l'objectiu no ha de ser eliminar el foc, sinó conviure amb el foc. Una frase molt important de l'incendi d'Andilla diu, l'incendi no va parar quan van augmentar els mitjans d'extinció. El periodista era perspicaç i li diu, va haver descoordinació entre medis d'extinció, va haver falta de medis, les retallades han afectat, no han afectat, i va dir, l'incendi no va parar quan van augmentar els medis d'extinció, sinó que va parar quan va parar el vent de ponent. Quan va parar el vent de ponent, entonces les brigades van poder apagar. Això és molt important. Yellowstone es va apagar quan va començar a ploure, no quan més bombers n'hi havia. Més de 9.000 bombers, això ja més no es pot fer, no? Bé, només aleshores els bombers van poder treballar i van poder apagar. Què farem quan la Font Roja es creme? Quin incendi volem per a la Font Roja? Quin tipus de gestió? Jo soc biòloga i com a biòloga soc superconservacionista, o sigui, jo soc de les que no tocaria res. Sabeu que els biòlegs i els forestals sempre ens eduquen des de la carrera perquè siguem sempre barallats. Perquè els forestals van a la serra i tenen ganes d'intervindre. Hi ha una hegemonia per part del ser humà respecte a la natura, que la domines, i en canvi dels biòlegs, és una planteta, això no ho toquem. O sigui, jo naix d'aquesta formació, jo soc biòloga i per tant tinc aquesta inclinació, aquesta tendència. Però al mateix temps, la serra la hem de fer útil. Si no fem la serra útil, la biomassa, que no se la menja ningú, se la
està la gràcia. Com gestionem? Com podem gestionar? A este punt, Juli, el meu professor, li dona una importància brutal. ¿Vale? Diu, no fer casetes o urbanitzacions, un moment, on viu gent, esta frase m'agrada molt, de perfil urbà enmig de la serra. Què vol dir gent de perfil urbà? Un masero, quan ha viscut en un mas enmig de la serra, tenia la seua era, el seu espai d'amortiguació, per si venia un foc que no se li cremara, o si se li escampava el seu foc que no arribara a la serra. Què passa? Ara tot el món vol fer una caseta en la serra perquè mola mucho. Entonces, tu cliques així, tu veus que tens en la serra, ahí al costat, esta és una imatge qualsevol, d'una urbanització. Entonces és gent que li apeteix fer una barbacoa, però no li apeteix treballar el camp, tindre cabres o el que siga, no? És gent de perfil urbà, gent que vol tindre una casa en la serra, però no entén ni estima ni valora la serra com toca. I la majoria dels incendis són per imprudències, val? Molt bé. A veure, mantindre, aquesta és la idea bàsica per a mi, els tallafocs, el no sé què, mantindre l'agricultura, la ramaderia i el món rural en general funcional i productiu. Eixa seria l'actitud proactiva, la manera proactiva d'evitar incendis. Perquè com resulta, si recordeu de l'estampa mediterrània del meu poble de Benalfaquí, què teníem allí? Teníem serra en bancals, tenim el que s'anomena una discontinuïtat de biomassa. No tens tota la serra junta, tens serra, tens bancals, els bancals es tractoren, es llauren i a més no hi ha impacte visual. Però en aquests moments la gent està deixant els bancals perquè no són productius. Hi ha qui diu que els pastors i els maseros tenen que ser funcionaris de l'Estat. A mi em pareix fatal. A mi em pareix fatal. Primera, perquè estem en una època de retallades. I segona, perquè jo no vull un pastor que crie cabres perquè no li servisquen per res, però quan li paga un jornal, doncs mira, no, no, no. I aquest pastor té que poder viure de la llet, ¿vale? Té que poder viure de la llana, de lo que faça falta, perquè entonces ho mantindrà. Si no podem viure de la política de subvencions, ¿vale? O això seria una gestió proactiva. Una gestió activa seria fer tallafocs, fer aclarides selectives, les espècies noves que no reparten d'abans, netejar camins. Així tenia moltes fotos, però només se m'encarrega una. Miquel, Miquel. S'ha carregat esta. Bueno, així teniu un camí on això està cremat i això no està cremat. Ha evitat el que s'hagi fet. Val? Jo preferís molt més camins que tallafocs. Però de vegades hi ha errors greus. Bueno, menys mal que s'ha carregat esta. Val, esta és una barbaritat, les banyeres. Val? Just en la zona on es va pegar foc. Així havien vingut els forestals, ho havien podat, i fa almenys 3 o 4 anys que s'havien deixat aquí la remulla. Home, anem a veure. O sigui, si no tenen autopoda, però damunt encara li la baixes més perquè siga més fàcil per botar-li foc, això són barbaritats. Manteneu el que vull dir, no? No estan fent-se les coses ben fetes. Una actitud reactiva seria apagar els incendis, una foto de bombers apagant incendis, privadista estat, pregunta, els voluntaris deurien apagar incendis? Quan es van cremar l'incendi de Banyeres, què cal dir? Quan es va cremar l'incendi de Banyeres, jo estic vivint en aquests moments en el riu de Banyeres, molt prop, de Ximent del Vinalopó, i allò va ser una... O sigui, és que va ser a un quilòmetre de ma casa, impressionant, a la una del matí, i va ser molt bonico veure què és el que va fer la gent, perquè tots volíem apagar. O sigui, en la torre, en qualsevol lloc, el primer que vols fer és apagar. Però ho fas més nosa que servei, entorpixes més a la gent. Aleshores, això és una foto que vaig prendre jo des del mòbil en el cotxe, els camions, aquest era el camió de bombers que venia, va ser un flux de gent molt bonico, perquè després del quart o el quint intent d'incendi que va haver en Banyeres, estava clar que hi havia un piròman sol. I per tant, tota la població es va mobilitzar a través de les xarxes socials, anava dient per el WhatsApp, jo anava enviant missatges per el WhatsApp, estan a la font no sé què, i tots els cotxes anaven allí, els policies agraïen que hi haguera tota la població fent aquest tipus de vigila i dient-s'ho
xarxes socials. Anaven dient que acaba de veure del Facebook que s'ha pegat foc també 100 metres més allà i tot el món es desplaçava, però els bombers eren els que apagaven. M'enteneu? Jo crec que se li ha de deixar aquesta feina sempre als especialistes, però la societat civil podem mobilitzar-se i podem fer reaccionar a tots els que estem en casa aquests. Val? Bé, repoblar. No sé quina imatge se me carregarà. Bueno, esta imatge als polítics els encanta. Per què? Perquè és superpopulista. Repoblar és superpopulista. Tenia moltes imatges diferents, però és que no se me carreguen. On podíem veure una repoblació feta en venir al faquí, patètica, patètica, on tens els pins tots completament alineats, com si fora aquest punt de domesticació de la natura. Ai, no creus que és tort, perquè si no, m'enteneu? Jo no estic dient que no s'hagi de repoblar, però hem de plantejar-se completament com tenim que repoblar, d'acord? Picarrasca, la naturalesa va massa lenta... És el que vos parlava de la Serra d'Almudaina. La Serra d'Almudaina no es regenerarà, l'hem tornat tant pa carrere en la successió, que fins que arribi a ser el bosc mixt com el de la Font Roja que li correspon, jo ja veuré molt, val? Bueno, canvi climàtic. Juli li dona molta importància al canvi climàtic. El canvi climàtic augmenta temperatures, més sequera, més incendis. És una regla matemàtica. Cal gestionar usant recursos propis i no pensar en subvencions. Això és molt important. Hem de fer que els maseros puguen viure d'això. No dir-li, jo t'incentive perquè llavors el bancal. M'enteneu? I l'última frase és esta. Repte, gestionar els ecosistemes perquè no sobrepassen els llindars de degradació. Per tant, un petit règim d'incendis acceptable elimina una part de biomassa que no se la menja ningú, val? Però si la deixem ahir i la deixem permanentment, vendrà l'incendi gran. Vendrà l'incendi gran. Compreneu? Això es diu augmentar la resiliència. Ja vos dic que els biòlegs utilitzen moltes paraules. Resiliència vol dir la capacitat de, quan el perturben, tornar a la seva posició d'equilibri. El perturben, tornar a la posició d'equilibri. Si et peguen un cop molt fort a la terra, no pots plantar-te. Hem de fer que els nostres boscos, que els nostres brolles, garrigues, maquis, el que sigui, siguin resilients. I quan hi vingui una pertorbació, siguem vosaltres, que som els principals pertorbadors, siga el foc, siga el que siga, siga capaç de regenerar, perquè nosaltres també formem part de l'ecosistema. Encara que moltes vegades considerem que el natural no pot ser humà, però en el Mediterrani, més que en qualsevol altra part del món, el natural és humà. Per últim, acabo donant moltes gràcies per haver vingut. Este és Juli Pausas, esta és la web perquè compreu el seu llibre, que bueno, i gràcies a l'Associació de Rentonar, però no m'ho deixo molt pesar, però bé, això és la idea, vale? Jo sóc agent mediambiental des de l'any 89 i vaig començar a treballar en una brigada de bombers forestals com a capatàs l'any 87. Fa 25 anys que tinc d'experiència, però així discrepe del que diu Pau, tindre experiència no és saber, perquè per desgràcia ja sabeu quin ha sigut el resultat molt tràgic que hem tingut en l'incendi d'ací del Rontonal. I bé, evidentment, no vull entrar en aquest tema perquè primer està sotmès a una investigació, inspecció de treball i justícia, que estan fent el seu camí. Jo crec que el problema l'ha presentat molt bé i està perfectament delimitat, a més en un fonament teòric molt fort, per part d'Anna Pasqual. I a més m'alegre molt perquè ella i jo vam parlar i jo resulta que estava preocupat, perquè com sempre a voltes el que ella diu en el gremi dels biòlegs i els forestals tenim aquest punt que no acabem de trobar-nos. Jo diria, a veure si ara resulta que haurem de desdir-nos i hauré de dir-li a Anna Pasqual, això que diu Anna Climent, perdó, Anna Climent no té raó, s'ha enganyat i no és de veres, pràcticament subscric, llevat de coses concretes, que és evident que en coses concretes podem discrepar, però subscric pràcticament el 95%, 99%, no són bones matemàtiques, però 95%, 99% estic pràcticament d'acord amb el que ella ha exposat, i a més, com ho vam parlar, vaig dir,
I li vaig dir, Anna, mira, ha vist una entrevista a Juli Pausas, que és de l'Institut d'Ecologia del Foc, que és de les persones que ha dit més coses entrellat en més poc espai. Perquè tenia una entrevista així, que vaig veure en la revista del Temps, que si vol la mireu. I ella em diu, no patis, que la tinc en PDF. O sigui que ha sigut una cosa meravellosa poder veure que no estem gens allunyats en la major part de les coses. Bé, la qüestió, com que no anem a repetir el que ha dit Anna Climent, el que vos volia comentar és que jo treballo per a la Generalitat, evidentment així no estic com a treballador de la Generalitat. Bé, la qüestió és clara i és una cosa important que així s'ha de tenir en compte. En l'any 1994, que va ser l'estiu negre de la història del segle XX del País Valencià, que el que fa incendis forestals, va cremar 138.000 hectàrees. Això és una xifra escandalosa i tal. Un poc abans, uns anys abans, entre l'any 78 i el 81, es va produir una onada d'incendis també molt forta, que bàsicament en aquests 3 anys va cremar tot el que és el territori valencià que es pot cremar més fàcilment, que és el de les terres baixes, per entendre'ns, que és on hi ha Gilagues, Coscolles, Pinades, i en fi, tots els matollars i tot això. I ara tornem a tindre una nova fase. Com vostès veuran que entre 12 i 18 anys tenim un interval de recurrència, d'incendis de 12 a 18 anys. Si el senyor Juli Pausas parla d'un mínim de 60 anys, no anem per bon camí. Per tant, què ha passat? Perquè si l'any 78 i 81 els mitjans eren escassos, en l'any 94 s'augmenten, i ara, malgrat totes les retallades, continuen sent molt superiors en moltes coses als que tenien en el 94, jo la pregunta és què ha passat? Doncs la qüestió és, que és el que diu en Juli Pausas, és que no ens hem de centrar en els grans focs, perquè quan un foc es fa gran, quan tenim un foc del 30%, el que ens toca és resar. Però a banda de resar, com que som gent faenera, el que haurem de fer és intentar que aquesta superfície del territori estigui ordenada de manera que un incendi no comenci en la central nuclear de Cofrents, de trista memòria per a tots els que som o ens considerem ecologistes, i acabi en la ribera. Això és absolutament insostenible quant a extensió, i més encara si considerem que en eixes serres ja és el tercer incendi gran que tenen en 30 anys. Perquè en van tindre un en el 78-81, un altre en el 94 i un altre en el 2012. És a dir, què han fet amb tots els diners que ens hem gastat apagant incendis? Doncs no ens ha lluït, I no ens ha lluït perquè necessitem una política de prevenció seriosa que afronti els problemes de raïl i que siga genèrica i no perdre's en els temes de sempre, que sempre sentim quan hi ha un incendi gran, és que no hi havia coordinació, és que hi havia falta de mitjans. Escolta, en un incendi de 1.000 hectàrees, un dia no sé qui, l'altre dia un... Vostè creu que és molt normal que pugui haver una bona coordinació? Si en la família a vegades no tenim coordinació i es veiem tots els dies i es parlem en casa, com vol vostè que en un incendi que és absolutament variable, que canvia en moments, que canvia les circumstàncies i que t'agafa, i que és realment diabòlic, és la pitjor de les coses que pot haver, un incendi és la cosa més diabòlica que hi ha. Passa de ser una cosa completament innocent a posar en perill la vida de moltes persones. L'incendi és absolutament imprevisible. En el cas dels 30%, l'incendi és previsible. Sabem que mentre tinga menjar, anirà fent-se gran i es pararà a on deixa d'haver combustible. I no hi ha més, i és així. Hi ha un rescat, hi ha unes condicions climàtiques que canvien. I quan les condicions climàtiques canvien? I això és així de trist. Us ho dic jo, que és molt trist, perquè vaig estar com a adolescent que vaig comprovar amb impotència com es cremaven els focs del 78-81, després ja vaig estar treballant el 94 i després ha continuat durant tots els 2 anys. Per tant, m'ho ha passat per les mans, m'ha passat per les mans, i s'han vist de moltes classes. I he tinc vistes moltes coses, i pensava que les havia vistes totes, i enguany encara n'he vista una que no estava dins el guió, que és la mort del meu company Ernesto Aparicio Esteve, una persona extraordinària des del punt de vista professional humà, que va morir a 50 metres d'on estava jo. Per tant, tenim la qüestió d'això. Eixes 138.000 hectàrees de l'any 94 no s'han sabut gestionar. Però, si no s'afronta des d'una manera ja d'ordenació del territori, clar, ara dius això com és metge. Jo vaig a dir-vos el que jo entenc que es podria fer i que s'hauria de fer, perquè si no tindrem cada volta focs més imparables i més virulents. O, quan tinguem estius com aquest, que segons les previsions de canvi climàtic es repetiran amb més freqüència, el que farem és tindre en aquests moments incendis virulents, imparables, que causaran moltíssims danys materials i que no podrem aturar de cap manera. Per tant, apuntant el que ella ha comentat, és a dir, començant ja per la qüestió de la mala ordenació del territori, hi ha hagut una proliferació d'urbanitzacions
més legals, menys legals, segones residències, i m'ha agradat molt el que has dit, de gent de perfil urbà. És a dir, ja no tenim aquella persona que està en contacte amb el medi, influint positivament sobre el medi, perquè estava creant discontinuïtats, perquè al final és el que es tracta, de crear discontinuïtats en la massa forestal considerada com a tal. Es tracta de crear discontinuïtats, que el territori estigui parcel·lat, que sapiguem que quan comença un incendi tinguem punts de defensa on poder tindre suport per a evitar que d'allí passi més avant i no acabi el foc en la mar. Per tant, tenim un problema en les urbanitzacions. Això ja s'ha fet mal. Clar, el problema que tenim ara és que tenim una crisi de tres parells de collons i no tenim ni un duro per fer res, perquè tots els diners que es podien haver gastat bé es van gastar malament. Així de tristes. Però bé, posant ja, suposa que les crisis haurien d'aprofitar per a posar els peus a terra, a veure si els nostres polítics, no sé, estos, esperem que vinguem, tinguem esperança, posen els peus a terra i es decidisquen a generar estructures productives que no siguin purament especulatives, sinó que sigui una economia sostenible. I en el cas d'ací, el que estava comentant és això, el tema de les urbanitzacions. El tema de les urbanitzacions no tocava fer les urbanitzacions, el tema de l'urbanització de Gilet, això no es pot dominar. O sigui, això és impossible de controlar, és impossible de saber si un xiquet tira un coet perquè ha guanyat l'equip del Barça, que és el que vos dic, perquè he estat 12 anys en investigació de causes, m'he conegut. Si és impossible de saber si una persona agafarà una radial i el que és impossible saber si una persona té un vesper en casa i el crema. O és impossible saber si hi ha uns xiquets que tenen gana de veure jugar, de veure els bombers actuar i comencen a jugar en foc i cremar tota la barra d'urbanització fins que un dia tenim el gran incendi. Per tant, així què ha passat? Una manca de normativa absoluta i una manca de previsió absoluta. Què fan a França? A França, quan tu fas una casa, t'obliguen a prendre unes mesures addicionals per a defensar-te a casa de l'incendi. Tu no pots tindre els pins tocant a la teulada de casa, per exemple, o no pots tindre tot el teu jardí ple de plantes inflamables, com deies tu, de Califòrnia, dels ciprers, les bardisses d'esbert són extremament inflamables. No pots tindre bardisses de ciprers com a bardissa, hauràs d'utilitzar plantes verdes, o sigui, verdes amb més quantitat d'aigua en els teixits, que tinguin aquesta capacitat de frenar el foc. Per tant, això és una cosa, hi ha un buit de normativa grandíssim. I en els plans de demarcació forestal, que es dona com a recomanació, els plans de demarcació forestal són com un llibre en què es parla de la prevenció que s'ha de fer en tots els àmbits pròxims a la muntanya. És una cosa que està elaborada, està molt ben elaborada, però es dona com a recomanació. Quines són les distàncies que has de tindre tu del pi a la ximenera? Com hauries de tindre la caldera del gasoil? M'enteneu el que vull dir? Com hauries de, per exemple, de mantindre el paeller? S'hauria de tindre quines característiques tècniques? S'hauria de reunir tot això per a evitar que hi tingui un incendi. Això és un problema. Segon problema, tenim el de la ramaderia extensiva. S'ha abandonat el sector productiu primari dels pobles, dels nostres pobles, de les nostres terres de l'interior. Vivim en un país completament desequilibrat. Les costes estan plenes de gent i l'interior està completament buit. Quan jo era forestal en Castelló, en els masos hi havia gent. Quan hi havia un incendi de llamp, que pot ser que l'haguem de deixar apagar, però en aquella època anàvem a apagar-lo. Quan hi havia un incendi de llamp, teníem un exèrcit perfectament preparat de gent que sabia on anava i què feia, que apagava l'incendi, i nosaltres arribàvem a repassar l'incendi. Això era impagable. Jo ja vaig veure com això canviava, aquesta estructura canviava. Vaig fer una nit de tronada seca en estiu, en l'Aragó, no hi havia, allò estava abandonat, ja eren territoris que s'havien abandonat, no hi havia cap mas habitat. Quan vam veure que l'incendi, quan vam adonar que hi havia un incendi, l'incendi ja tenia, ja era molt gran, es va fer de 600 hectàrees, ens va fer molt de mal, va posar en perill, en fi, va posar molt de perill a molta gent, i en fi, les van veure molt negres. O sigui que així tenim un factor fonamental, és a dir, l'abandonament, l'èxode rural, ens ha fet pagar un impost altíssim en els incendis forestals. I clar, vostès em diran, molt bé, anem a posar cabres, però què passa amb la productivitat? Perquè d'això no pot viure ningú. Així és on jo crec que es va fallar en el moment. És a dir, jo quan he estat en altres països, per exemple, estic pensant en França, totes les valls rurals tenen una canalització dels productes originals i únics d'aquest territori, diguem formatges, diguem carn, diguem vi, diguem
tenen una denominació d'origen, una certificació de qualitat, una garantia que permet als llauradors col·locar els productes amb un valor afegit per a aquesta qualitat, aquesta unicitat, aquesta originalitat, i permet als llauradors col·locar els productes directament al consumidor sense passar per aquestes diabòliques cadenes de superdistribució que el que fan és multiplicar per 10 o per 20 el producte agrícola, mentre el llaurador així està bé passar la mà per la paret ben de dir o me'n vaig o ho deixo o poso diners de la butxaca i es posa perquè sóc jubilat. Per tant, això és una qüestió tan perversa que està asfixiant-nos de tal manera que si no canviem això, si no aconseguim que en l'interior hi hagi gent que pugui viure en el sector primari dignament, això no té remei. Però clar, què van fer els nostres? Això és una cosa de llarg, això és una cosa que està a llarg termini, això no és una cosa que ha passat d'un any que va així. Això té uns 30-40 anys de procés i cada volta va accentuant-se més. De manera que tenim pobles ja en què la situació és realment crítica perquè tenim el combustible forestal a les portes de casa, literalment. I em refereix, per exemple, a l'incendi que vam tindre en Guanya i Cosentalla, que va aixir d'un mas, de la porta d'un mas abandonat, no abandonat, però semi-habitat, per dir un eufemisme, i va aixir, segurament per una negligència, causada per una cosa absolutament estúpida, però que en un mas, en condicions normals, no hauria passat. I tenim moltes desgràcies per coses estúpides que en condicions normals no haurien passat. Jo ara penso i tant que és un xidit, anem a veure, en el que m'han dit de l'incendi de la Torre. Si el senyor que se li va cremar el cotxe, que l'home, en tota la bona intenció del món, va voler apartar el cotxe del camí per no bloquejar-lo, això és el testimoni en primera mà que han tingut els nostres companys que li van prendre testimoni. Si el senyor haguera deixat el cotxe en un bancal llaurat, que era els bancals com estaven en la Torre llaurats fa 30 anys, perquè les ameles deixaven diners, perquè era un bancal d'ameles, avui no hauríem tingut tot aquest terrible problema que en tots els aspectes ens ha afectat. Terrible problema que després, per descomptat, té remei. El que preferís jo és a les pèrdues materials, això ja té a veure amb la nostra relació amb la natura, però clar, nosaltres ho vam venir a Xina, i a les pèrdues humanes, que és el que diu Anna. Això sí que no podem negligir-ho, encara que evidentment després d'això té remei. Per tant, tenim un abandó absolut de l'agricultura de muntanya, progressiu, cada volta més elevat, i una ramaderia extensiva nula absolutament. Què fa la Generalitat? No vaig a ser absolutament crític perquè això no és bo, a mi no m'agrada criticar de manera general perquè no és cert. La Generalitat en alguna ocasió ha fet coses interessants i coses boniques, però han sigut puntuals, han sigut molt concretes. I no es tracta de fer una cosa així, es tracta d'augmentar-ho això per cent. Per exemple, vos conté un cas que ha anat molt bé, a mitges, però de moment va bé, és el cas de l'Orxa, s'ha gastat els diners, ha fet un corral, i ha donat allí a uns pastors, que per sort teníem allí en el poble de l'Orxa, uns pastors que vivien de pastors i volien viure de pastors. Ara, quan parlem amb els pastors, què els passa als pastors que volen fer carn ecològica i no poden, perquè tenen un munt de traves legals que els impedeixen col·locar aquest producte a un preu raonable, que els donen alguna subvenció i ara ni la cobren tampoc. O sigui que, en fi, estem en contra de les subvencions, però és que damunt, si se'n donen alguna, ni la cobren. Però el paper d'aquest ramat en aquesta muntanya és espectacular, és impressionant, és digne de visitar, és una cosa de gestió ben feta. Però clar, com l'Orxa tenim 1.000 llocs o 2.000 llocs en tot el País Valencià, per tant, això és només una part petitíssima del camí que s'ha de recórrer. I després el tema de la biomassa, doncs és el mateix, és a dir, si tenim una biomassa que no retirem, el que farà és cremar-se, que és el que dirà. Per tant, en una situació de crisi de combustible fòssil com tenim ara actualment, el que hem de fer és utilitzar aquesta biomassa per a calfar-nos i per a generar energia més barata o no. Eh? O no. I ara la pregunta és, home, sempre no sabem si serà rendible, però el que està clar és una cosa, jo sempre ho penso, tots ho pensem, és a dir, vosaltres vos imagineu el que ha costat d'apagar aquest foc de la Torre, si això ho haguem invertit en el territori abans de cremar-se. Vosaltres podeu pensar, vaig a dir-vos una cosa, preguntar-vos per curiositat, perquè jo tampoc no ho sabia. Nosaltres vam ahir 21 mitjans aeris treballant, anem a fer una porra, què costa una descàrrega d'avió, helicòpter, anem a posar uns per altres, perquè jo li vaig preguntar al tècnic d'extinció, li vaig dir, mira, uns per altres, digue-m'ho, així no m'ho ha dit jo.
Com? 1.000 euros. Perdona, has dit 300? 300 i 1.000. Sí. Es quedem entre mig. 800 euros. Perdó, és que el que estàs dient de la biomassa, en aquest incendi de la torre, dona la casualitat de que on es va originar l'incendi estava net com, com el pis. Sí, on es va originar, però després... Va, sí, però vull dir que... Però net, net del tot no podia estar, si no, no s'hagués el fang, no hagués passat. Està net. Uno, hi ha ben llocs, hi ha ben llocs que estaven acabats de triturar, de mesos abans. Sí, sí, però... Però n'hi ha ben altres que estaven... Clar, però ahir hi ha una qüestió molt clara. Hi ha 20 minuts, en 20 minuts el foc, aproximadament, és el que em diu l'agent mediambiental destacat, que va arribar immediatament, al... en 20 minuts el foc s'havia clavat en el pinar. I si el pinar està en una situació de biomassa excessiva, doncs això ja pren vol. Estava, estava net, eh? No, on va començar, no? A veure, és impossible que estigui net. És que si estigui net el tot no hauria tingut incendi. Un poc d'herba hauria d'haver hagut el bancal. Va anar per les copes. No, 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 sí, no, així era fal de superfície, fal de cop de capçades que diu Anna és dels grans boscos de... No, però així... A més, cremaven una cosa, a veure, una cosa és que es cremen espins sencers, una altra cosa és que el foc siga de cops, eh? Vull dir, això és una altra cosa, perquè el foc de cops, us diguem que tenim dos incendis paral·lels, un que va per baix i l'altre per dalt, i van normalment coincidir, però a voltes no, a voltes va més el de dalt i el de baix que no ha arribat. Entenc? Això en este clima, en este país, no es dona, allà als Estats Units sí. Bé, o sigui que la qüestió és això, 800 euros, us ho he dit? 800 euros. Aproximadament, imagineu-vos que no som amics d'això, però en 2.000 euros per hectàrea es neteja una hectàrea, es neteja, es tracta, es fa un tractament selvícola d'una hectàrea. Això vol dir que hem de netejar-ho, de tractar tota la muntanya? Això és una aberració per descomptat. Però en els punts on volem que d'ahir el foc no passe, haurem d'utilitzar aquest mètode. I què hem de fer en aquesta biomassa? Reutilitzar-la per a les fonts d'energia, sabeu què vull dir? I ja no ens eixirà tan cara, ja no seran 2.000 euros, m'enteneu el que vull dir? És a dir, que jo no puc entendre que en les despeses d'extinció, el que ha costat aquests incendis, tindríem per a poder gestionar de manera preventiva aquestes muntanyes de manera molt més satisfactòria i tindre incendis molt menors en extensió i molt menys violents. Estic absolutament convençut, però absolutament convençut, i vostès creuen que jo crec que també. De fet, l'alcalde de les Alcubles, que és un dels municipis on es va cremar, va dir «Pero cómo me plantan pinos si los pinos nacen solos?». I tenia tota la raó, és a dir, la Generalitat, com ha dit Anna, heu vist el, qui siga plantant, la Generalitat ha invertit la major part dels diners en la muntanya repoblant. Repoblar és una aberració. Jo ho he parlat moltes voltes amb la gent, repoblar és una aberració en el 90% dels casos. Jo no dic que en algun any, en casos concrets, hagin de repoblar, però la major part dels llocs la regeneració acudirà sola. I ara, ara que mos s'ha cremat els pinars, ara estan venint gent, va comprar la madera. Què és convenient? Llevar els pins cremats ara, no tocar-ho... Home, la així, gent no sap què fer. Jo crec que s'haurien d'esperar un temps, perquè ara entrar, ara... Ara tu no... És a dir, quan el foc està... Quan s'ha acabat de cremar, tu no saps què t'eixirà ahir. O sigui, tu imagines, eh? Però no ho saps. Doncs t'has d'esperar almenys un any, tres, que ha dit la Carrasca. Bé, entre un any i tres anys t'has d'esperar. T'has d'esperar a veure quina regeneració de pins n'hi ha, com han mogut les carrasques, i a partir d'ací, en quins llocs es pot quedar més sol, perquè el sol és molt important, que és el que ha dit Anna. I a partir d'ací, ja mirarem, a veure, si en algun lloc hem d'actuar, hem de repoblar, o hem de... I a partir d'ací ja sabem el que ha eixit, i com sabem el que ha eixit, podrem llevar i intentar no fer-li el mal que li farem ara. Però si a les 3 anys, o a les 2 anys, comencen a traure pins, i està brotant tot, a veure, però per a traure pins tu tens unes vies, tu has de marcar unes sí, vies. Però... A veure, les coses ens han d'acostumar... No. Sí, a veure, per a traure pins tu has de fer unes vies i aquestes vies s'han de restaurar. Però les vies és com si tu en una muntanya molt gran has d'obrir uns camins per a traure'ls. Però està clar que si tu és d'un a tres anys, tens ahir unes coses que ja saps que no has de tocar. És inevitable, en tots els llocs on es tallen els pins, és inevitable un dany regenerat. El problema és carregar-te-ho tot. Si tu entres ara, entres a cegues. Si entres d'ací un any o tres anys, i en alguns llocs on caldrà entrar, perquè no trauran tota la fusta, hi ha llocs on és absolutament, econòmicament, inviable traure la fusta. És que ara estan dient això, estan dient que ara la fusta val i ells es netegen tot el pinar i la volen traure ara. D'ací dos anys la fusta s'ha podrit... Jo això no m'ho crec, però... Agafa malalties...
estan de... Agafa no, malalties... No, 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 és, no és cert, això, no, eh? No ho fem a micròfon, sinó es fa molt, sí? Molt tediós, jo crec que no. A veure, les malalties, no hi ha problema, un pi mort, el problema que pot generar ser en malalties, però això és fàcil de detectar, és els pins que han sobreviscut a l'incendi, si estan molt debilitats poden tindre algun atac d'escolitis, però aquests escolitis no van a la fusta morta, van a la fusta debilitada d'altres vius, és a dir, són coses diferents. És a dir, els, per dir-ho d'alguna manera, els insectes que s'alimenten de la fusta dels pins morts no és la mateixa que la dels pins verds. Per tant, no és problema. El problema és fer les coses bé, i així és el gran problema, que sempre ens posem tots les mans al cap quan hi ha alguna cosa d'aquestes. No, digue alguna cosa més? No? Sí? Jo volia fer una pregunta, me'n vaig. Sí. Home, si vols, ho queda. Sí. Ara venen, el que ha dit Primitivo, venen a endur-se la madera, venen a fer-nos un favor, diu, però jo no tinc terra, eh? Venen a endur-se-la perquè aquesta madera absorba i venen a endur-se-la per fer un favor. A netejar el pis. Si se l'endur és perquè serà rentable, o no? Perquè per a molt... Home! El que vull dir jo és que sí, se la cuina serà rendible, però que t'assegure que de les 800 hectàrees s'emportaran els llocs més accessibles i més fàcils, perquè hi ha llocs on és inviable econòmicament traure-la. El que pregunto jo és, no seria més rentable actuar antes de que es quemara? Home, això és el que estem comentant, no ho han comentat a des. No hem dit, escolta, els diners que ens han gastat així en l'incendi se'ls haurien d'haver gastat abans, i potser no parlaríem del mateix, és o no? No, la falta de feina que hi ha ara, no, la quantitat de biomassa que hi ha a la torre. I la quantitat de biomassa... Es podria donar feina a un tot. Clar, es podria donar feina i es podria potenciar un sector que no està potenciat, perquè si es potencien els sectors que es van potenciar, doncs ara tenim el que tenim, que no hi ha un final al túnel, és que no es veu res, dinari. I aquesta biomassa, antes de cremar-se o després, triturar-la i reincorporar-la al sol... Clar. Si és que això és el fonament de la silvicultura preventiva, és això, és eliminar la massa morta i la que puga incorporar-la com a matèria orgànica, que la que va i va molt bé. De fet, jo us recomano una cosa, si algun dia poden fer una excursió, si no són de molt lluny, vagin a Soterroni, en Alcoi. En Soterroni es va fer un projecte, un dels poquets projectes, per això que estem dient, no anem a ser crítics del tot, anem a dir que alguna cosa s'ha fet bé, perquè no, hem de ser un poc constructius també, si no tanquem la paraeta, eh? En Soterroni, que és Alcoi, és a Banyeres, entre Puig Carró, es va fer un tractament d'una zona de pinar que es va cremar l'any 94. La densitat era immensa, era un canyar de pins. I això ho van ensenyar la Generalitat de Catalunya. Després del tractament, els pins creixen molt més a pressa. I això què fa? Per què? Perquè incorpores matèria orgànica i elimines competidors d'ells mateixos i d'altres matons, i això fa que puja immediatament les plantes arbustives rebrotadores més resistents al foc, immediatament es veuen beneficiades i la coberta arbòria puja molt a pressa. I això és la porta d'entrar a les carrasques i a tot el que vindrà després, moltes voltes, per obra de la natura, dels animals, dels pardals, tot això. Per tant, i dius, escolta, és car, home, jo crec que és més car esperar-se a veure si es torna a cremar, i el dia que es crema tot, perquè és que se m'indigaré. Això és com, la prevenció és el mateix que amb la salut. Si que vostès que creuen que és més barat per al sistema i per al ciutadà millor, que evitem fumar i consumir greix dia a dia, o que tinguem un infart de miocardi i ens envien a la UBI corrents a cor obert, encara que tinguem un cirurgià de primera magnitud, a obrir-nos allà a vida o mort, a veure si el salvem o no el salvem. Però això és el mateix, és el mateix. Jo volia dir respecte a la tala dels arbres i que se la comporten les empreses madereres. Jo som més biòloga, val? Bióloga que... Som més biòloga que Rafa i som més... A mi em costa dir, sí, intervenim, silvicultura, a mi em costa, però bueno, jo considero que en aquests moments tocar els arbres morts és una barbaritat. De fet, com era la meva opinió, vaig parlar amb Juli i dic, van a preguntar-me això, necessite que tu, que és l'expert, em digues, mira, ara, per molt que intentar fer-ho bé, tindrien que entrar en maquinària pesada, perquè com carregues els troncs a llom, no vas a carregar-los a llom, per tant, també és cert el que diu ell, que és mentira, no van esforçar-se gens i només aniran a les zones més accessibles i quedarà tot el més sense tocar. Però jo, a priori, no tocaria res. Jo, entre 1 i 3 anys no tocaria absolutament res. I les indústries madereres que s'aguanten i en sap molt mal si això no els genera beneficis econòmics. Però és que ja estem en el mateix. Les urbanitzacions també generaven molts beneficis econòmics per als ajuntaments i han fet l'embiscar. Però si no toques la madera en 3 anys, ja no n'hi ha que tocar-la.
perquè el pi, els 3 anys un pi que s'ha cremat, no té, ja no val per res. A veure, no val ni per biomassa, ja. El problema que hi ha és que el pi, si la fusta es corca i es queda allí damunt de les angilàries, això tampoc no està cap bé. Sempre, ara, per suposo que després, en el futur, ens referís que a tot això, sempre agafant un pinç, és a dir, jo no estic dient que s'hagi de fer un tractament de silvicultura preventiva a les 800 hectàrees cremades, alerta, eh? El que estic dient és que si parcel·lem el territori i hem de buscar faixes de defensa, que poden ser cultius, com poden ser zones per a un pastor ramat, com poden ser faixes a l'estil del que fan els serveis forestals, això el que hauria de fer és, d'alguna manera, limitar les possibilitats d'un incendi destructor a mig termini. Perquè si no, tornarem a tindre el mateix problema de 5, 10, 15 anys. Que s'han de traure. S'han de traure. O s'hauran d'eliminar determinades àrees que considerem perilloses després de 3 anys i després de 10. Després la fusta deixa corcar, després escapola perfectament en maquinària, no es queda perfecta. I després una altra cosa que vos volia comentar, sobre el tema dels caçadors, és a dir, per exemple, nosaltres estem sempre pensant en els caçadors com persones que van al seu profit, però en aquests moments, en els pobles menuts, gràcies als caçadors està fent-se una mínima gestió del tema. Jo, per exemple, tenim molts contactes amb altres societats de caçadors menudes que estan llaurant bancals, que són tallafocs, són aliment per a la fauna i són sembrats cinegètics que són tallafocs. I jo... Això ho han de digerir en el sentit que tota cada... És a dir, el que s'ha de buscar és harmonitzar tots els recursos. És a dir, en el moment en què anem tots en un mateix sentit, al final la cosa pren forma. Si els caçadors fan llaure en bancals, però no soles a la seua, sinó si tu vas orientant, mira, ens interessa una faixa així, així hi ha uns bancals, així els hauríem de llaurar. Això és bo. És a dir, els sembrats cinegètics dels caçadors són molt bons. Són molt bons perquè són tallafocs. És a dir, no sempre hem de pensar en el tallafoc. Perquè jo la foto d'aixa d'Anna, jo estic d'acord amb tu, aixa tallafoc és horrible. Jo no sé si m'estime més no tindre cap tallafoc. I dir, si no m'ha dit, si no. Però això per mi és horrible. De fet, això, així, de manera legal no es fa. De manera oficial no es fa. Això és una altra, que un particular agafi i faci això, és una altra cosa. Però així, això jo ho veig. Però en fi, que la qüestió és que tot quadre. I tot ha de quadrar, però sempre en un sentit. I és en el sentit d'intentar que es crea un paisatge, un mosaic, que evite grans extensions de biomassa seca que el dia que tinguem unes circumstàncies meteorològiques molt adverses, i això en tindrem, i en tindrem sempre, i en tindrem cada volta més, ens torna a posar en el punt de partida, en el punt d'inici. Jo crec que era això. Si voleu, tinc 2 o 3 transparències i un PowerPoint, i si no, xerrem, parlem, el que vulguem. Digues. En cuanto a los pins que veían que están una mica cremados, pero encara tienen ver, sí. ¿Es aconsejable de dejarlos tal cual o tallar esos rames? Deixa'ls, i te'l diré perquè. Esos pins estan debilitats. Si es fas més ferides, el que pots propiciar és que els escolítids. Els escolítids són uns escarabatets que fan galeries en la fusta. I clar, ells són molt sabuts, és a dir, no són sabuts, però tenen una capacitat de detectar la debilitat, perquè els pins, quan estan dèbils, emeten unes essències volàtils que es diuen terpens. I clar, els escarabatets estan dissenyats genèticament o per l'evolució a oltre, per entendre'ns, aquests terpens, i acudir allí en massa. Allò de dir al castellà que diu el perro flaco todo son pulgas. Llavors, si fas més ferides, el que estàs és afavorint aquesta labor de les colítics. Algú se't morirà. Depèn també ja de circumstàncies climatològiques, si la tardor és molt seca, si no, perquè si la tardor no és molt seca, el pi agafa força i es recupera. I la meva pregunta era, és que, claro, en aquesta situació també sentim opinions d'ací, d'allà, veus que a vegades no saps si són veritat o no. Jo crec que si tenim un coneixement de, si a nivell administratiu se'ns pot obligar a fer algun tipus de gestió, és a dir, sempre que fem una gestió responsable, se'ns pot obligar a tallar els pins o a no tallar-los, o se'ns pot obligar a missar el conseller? No ho sé, es podrien obligar. De moment, legalment sobre això no hi ha res, podrien dir, però jo no ho crec. A mi, el que diu Pau, ara, el que comentava Pau ara, això del, per exemple, ara s'han tret de la butxaca això de dir, a veure, s'ha cremat el bancal, vaig a passar-te la factura. No, et refereixes un poc a això? No, et refereixes que si jo, per exemple, després de l'exposició vostra,
Sí. Que tenia ganes de sentir-lo millor d'expert, no? Sí. Després del que m'havia informat, verifique el tema de que no és convenient tocar res ara de moment. No. Crear un prejuici. A mi em poden obligar des de... administrativament... Poden. A retirar la madera? Poden obligar-te, però jo crec que seria... jo crec que l'administració no ho farà perquè no pot, és que és molt difícil això. Poden obligar-ho, però vos han obligat per carta? Crec que el permís per poder tallar... Ah, però una cosa és el permís, una altra és l'obligació. Sí, sí. Però... vostè pot tindre un permís, si vostè pot llevar-ho, pot llevar-ho, això és el que li diuen. No, però és que tinc que tindre un net antes de març, eh? Clar, però això es fa per la normativa de nidificació d'ocells, o... suposa, que no sé ara quins ocells han de nidificar, és pitjor. Però podem dir que així a març ha d'estar tot més, si nosaltres considerem que no devem... No, poden donar-te l'autorització, però no és obligat, no és obligat. Això és el que deia jo. Això és com diuen, és que hauríem d'obligar a llaurar estancals. Escolta, si jo no guanyo ni un duro, què vol? Que donen cara de cabró a la presó? Saps què vull dir? Home, poden obligar. Això és el que deia jo, que ara... corre per ahir a veu, que hi ha propietaris que n'hi ha que llevar-ho. Han recibit un permís que sí, que no, poden llevar. Altres... Ja, però és que vostè el poden autoritzar. Una cosa és autoritzar. Però, home, perquè no es complique, és que com esteu davant no veu el que hi ha darrere. Vull dir que hi ha gent per darrere que alça la mà i que la veu el peu. Vale? Ho dic perquè no costa res al seu aixina i jo vos dono la paraula. Això és... Manteneu això, o sigui, a mi poden autoritzar, però jo si no vull llevar-los no tinc per què llevar-los, eh? Alerta, això, una cosa és l'obligació, l'altra l'autorització. Sí. Dos preguntes clares. Sí. Una, ecològicament i biològicament, és convenient sí o no cortar los pinos? I por otro lado, si no lo hacemos, la conselleria, legalment, ¿nos pueden obligar a la gente que tenga terreno a cortarlos? Sí? No vos poden obligar, no s'obliguen mai, no vos poden obligar. Perquè biològicament jo no els tocaria. De fet, el projecte que jo vaig fer en Juli i en Andreu es deia efecte perxa. I el que feia era intentar analitzar com de tindre restos d'arbres morts has generat una repoblació natural molt més forta. Per què? Perquè els pardalets es posaven damunt d'aixes perxes naturals, val? Feien allí, defecaven allí, i en les seues defecacions hi havia tots aquests fruits, hi havia tots aquests fruits d'aquestes plantes que jo vos he ensenyat i per tant es regenerava molt més fàcil. O sigui que fins a cert punt, per molt que parlen de les escolites, els de les indústries madereres, fins a cert punt tindre perxes és beneficiós per a la serra. Les escolites són per als pins verds, que per tant això s'hauria de deixar i això no entra en el tema. Jo és que... igual és que les hores aquestes em trastornen un poc el cap. És que no tinc clar encara. A veure. És bo llevar els pins o no? És bo llevar els pins, però mira, és bo llevar els pins per a determinades coses i no és bo. Mira, hem quedat que entre 1 i 3 anys no és bo. Hem quedat que entre 1 i 3 anys no és bo i que després hauríem de xerrar per entendre. Ara han passat 3 anys. Sí. I els pins estan ahí i el que tinc el bitxo eixe... No, el bitxo eixe no el tindràs en els pins morts, per tant no tens problema. El pi, què faig del pi? L'ha de tallar. L'has de tallar, no estàs obligat. El que s'ha cremat. El que s'ha cremat. Tu imagina't... Ella diu que... no sé. Mira, jo tinc postres aquí. Clar, mira, el que passarà, Fernando, Nando, el que passarà és que aquests pins estaran ahí i als 3 anys començaran les ventades i els temporals a tombar de los dos. I a partir dels 3 anys començarà tota la eixara, el matollar, la brolla, començarà a eixir per entremig en espines xicotets, en les ginebres, les carrasques, tot el que ha anat movent, i es formarà allí una cosa prou... des del punt de vista biològic, molt interessant perquè està defensant l'erosió, des d'altres punts de vista prou difícil de gestionar perquè resulta que després, doncs, per allí, si vols buscar bolets o caçar o això, pots eixir com fible en la corona d'espines, no? Però bé, és a dir, i així estem ja en una qüestió que és una percepció humana, no? Per tant, tu ja ahir, com a propietari, hauries de ja decidir, dir, puc fer-ho, perquè això és l'altre, és que els propietaris el gran problema que tenen és que no tenen capital per afrontar la que els ve damunt. Jo no sé si ara s'ha aprovat alguna ajuda per a aquest incendi, no ho sé. No, a veure, jo volia fer una aportació i arreplega el que estàs preguntant. És que, clar, si n'hi ha gent, com l'aborigen soc jo, n'hi ha gent que saps qui són. És a dir, n'hi ha gent que, per exemple, ve del mateix punt on es va originar l'incendi. Sí, no sé.
Aleshores, jo arribo a una conclusió respecte d'Anna i de tu, que crec que és una conclusió interessant que podem compartir tots. I és que depèn, o sigui, posar un depèn en el lloc, en el punt i en el trosset de món del que estem parlant. Perquè, per exemple, on s'origina l'incendi n'hi ha una barreja de llaurador tradicional de poble que manté la seva terra producció i a la vora n'hi ha un estranger que va comprar un mas fa 50 anys, se'n va tornar al seu país i la casa està caent i els bancals estan lloma. I a la vora n'hi ha una família que ve tots els caps de setmana que té una caseta, diríem, d'esbarge, o sigui, que no està treballant la terra. I al costat, vull dir, és ixe puzzle, i el que diuen, i un caçador que té costum i un caminant que passa tots els diumenges per una sendeta que és una via pecuària. És a dir, ixe conjunt de persones que trepitgen un territori ara contemplen tots un paisatge cremat. I entonces la pregunta que tu et fas, vale, des de quin punt de vista te la fas? Jo crec que arribem a la conclusió de dir, pregunta sobre el terreny, és a dir, concreta en el lloc del que estàs parlant, què seria millor o pitjor? Perquè si estem parlant d'una zona, jo què sé, per allà per la Serra Pinàguila, on a lo millor, si n'hi ha terres conreades per caçadors de sembra, de tal, doncs segurament hi haurà llaurat. Segurament. Però si estem parlant d'uno que té el xaletet i té 24 pins de cara a ell negres, sucarrats de cara a ell, jo els llevaria. Doncs igual les lleves i no estem parlant, vull dir, crec que estic parlant entre ells. Sí, sí, és això. Que igual la biòloga, com el forestal, depèn d'on estiguem parlant. Si estem parlant d'una gestió general... Ara, si tinc un mas de 50 hectàrees, posarem una altra cosa. Sí, jo és que parlo, per exemple, des de la meva experiència. En l'incendi de la Serralana de 2005, jo crec que era... Els bancals dels meus oliveres van fer de tallafocs, però no van fer de tallafocs del tot perquè va passar a l'altra banda del barranc. I què fas? Diu, vale, doncs jo què tinc allí? Oliveres. No tinc ni pins ni carrasques, és a dir, la resta del territori jo no l'he de gestionar com a particular. Jo què faig? Doncs llaurar, tallar la llenya cremada, veure si remouen els dos o tres oliveres que van cremar i tirar per acabar. La resta del territori no era cosa meva, particularment. I ahir és on potser has de preguntar al biòleg què és millor, fem una replantació o no la fem? Els ecologistes del poble anem a tocar el violí i a plantar bellotetes que no eixiran en la vida? No, replantació no. Val? Jo crec que això és la clau. Jo diria que en ecologia és molt fàcil dir el que no s'ha de fer, però és molt difícil dir el que sí que s'ha de fer. Molt difícil. Per això jo entenc que vosaltres vulgueu respostes taxatives. Sí o no? És a detallar o no és a detallar? El matís que ha fet ell és molt interessant. Depèn d'on estigues parlant-me. Si vosaltres teniu coneixements i criteris personals i propis perquè teniu una cultura de lo que és la serra, sereu capaços de prendre les vostres pròpies decisions i seran encertades. Perquè a lo millor, si jo ja he dit que no vull tallar els pins, en principi, pot ser si jo tinguera una caseta o uns bancals ahir, sí que decidia, mira, este sí que l'ha de tallar perquè això és que no... O sigui, el que jo pretenc, o el que la meva manera de fer-vos l'exposició ha sigut intentar donar-vos una cultura, no donar-vos respostes, perquè no és gens senzill, no és gens senzill. Com ell és forestal, ell té un punt més intervencionista del que jo puc tindre, que el tinc més conservacionista. I ningú dels dos tindrà específicament més raó, perquè així el senyor de la primera fila estava dient, che, però on va prendre foc estava net, o sigui, havien complit totes les normes, de que no hi haguera biomassa, i resulta, home, un poquet de biomassa tenia que haver, perquè si no... N'és del tot impossible, però resulta que va prendre en un puesto bo, no en algo, què passa si? Ah, doncs què és el que té el foc? Que té aquest punt d'imprevisibilitat que no podem mai dir que ho garantim, val? Bé, una altra pregunta. Partiendo de la base de que estáis los dos de acuerdo en que no, ahora mismo, por lo menos en los tres primeros años, no se han de tocar los pinos, en eso estáis los dos de acuerdo, teniendo en cuenta que no somos empresas ni queremos invertir grandes capitales, a título personal, la gente que quiera ayudar un poco o lo que podamos mejorar algo en la recuperación de ese monte, de esa diversidad de la montaña que no vamos a cortar, ahora mismo, ¿qué podemos hacer? Particularment. Hauríeu de deixar, o sigui, de moment esperar-se. El problema, mireu, una cosa, el problema de les terres, de les zones que es cremen, no és ara, és d'ací 10, 5, ja comença en 5, però en 5 encara no, 10 i sobretot 15 anys en què tindrem 800 hectàrees en una densitat de pins altíssima, en llocs serà un canyar,
ple d'angelades, de troncs corcats que s'ha tombat el vent i que encara que estiguen corcats es podrien cremar facilíssimament, i moltes angelades, alguna carrasca és possible, clar, les carrasques es regeneraran brotant de sota, i ginebres, però serà una maranya, des del punt de vista de la persona que gestiona aquest territori. Des del punt de vista del caçador, això serà una massa impenetrable que no hi haurà manera de transitar. Des del punt de vista del propietari, doncs depèn si va a la muntanya o només va als bancals. I des del punt de vista del pastor, com que no n'hi ha, no passarà res. I des del punt de vista del passejant, doncs serà meravellós, perquè les angelagues al febrer florides seran precioses i les abelletes volant, doncs això serà un paisatge bucòlic. És a dir, mantens la qüestió, el problema serà com gestionar això perquè es puga avançar i tornar a reconstituir una certa massa forestal pareguda a la que hi havia, que ja veurem si la tornem a veure. D'acord? Clar, com ho farem això? En 10 i en 15 anys, és a dir, no hauríem de tindre presses, però tampoc no hauríem d'adormir-nos, perquè en la societat actual vivim de notícies espectaculars a cada mes. Aquesta notícia, aquest estiu, ara ens ha colpejat a tots profundament, però d'ací uns mesos, quan vindrà la boira de l'hivern, ningú no se'n recordarà ja. I passarà més anys i tot estarà bé. I un altre bon dia, d'ací 10, 15, segurament 15, 20 anys, tornarem a tindre una altra fogata, que és el que ens passa. I aquest dia tornarem a plorar, però tornarem a plorar 3 dies i després, au, no, no, la nostra feina ha d'estar ahir al peu del canó i dir, escolta, jo tinc memòria perquè sóc humà i tinc molta més memòria que un peix. Que em diuen que només té 2 segons de recordatori, no? Que no se'n recorda més que un moment del que ha passat. I jo me'n recordo allò, i allò no vull que torni a passar. I vaig a posar tots els mitjans, i vaig a demanar a l'administració el que s'hagi de demanar, i vaig a buscar que m'obriguin el camí que siga, però jo això no vull tornar-ho a veure. I gràcies a això, si la Generalitat s'ha mogut en alguns llocs, és perquè en determinats pobles i en determinades ciutats els tenen més fort que una pedrera com a votants, entre cometes, i fan el que faci falta. El gran problema és que les terres de pobles menuts, com són pocs els votants, doncs ja no fan tant de cas. I això és el gran problema que tenim. Que en una situació, en un lloc interior despoblat, perquè jo tot això que parlo amb la gent del camp, si la gent del camp és la nostra defensa, jo amb la gent del camp sempre connecte perquè sempre arribem a les mateixes conclusions i tenen tota la raó de fer les crítiques que tenen, però són poquets i no compten. Jo vaig dir-vos una cosa que va dir un polític, això va ser l'any 2000. Estàvem en un incendi a la Marina Alta i estàvem a l'autopista. El polític va dir, che, quina llàstima, és que està des de l'autopista i es veu des de l'autopista, només que estiguera un poquet més a dins, ja no passaria res, però aquestes 600 hectàrees des de l'autopista fan mala imatge. M'enteneu? Això és el que passa, i el problema és que nosaltres som el rere país abandonat i deixat de la mà de Déu. Això és la gran qüestió. A la teua pregunta, una resposta concreta, jo no faria res, llevaria el més evident o el més patent que pugui molestar. Per mi el més important és l'estructura gràfica, és el sol que s'estropejarà en les riuades i tal, si es poguera en els marges o el que siga protegir d'alguna manera que fora tirant alguna cosa les mateixes, com ha dit ell, capolar tota aquesta biomassa que no s'ha arribat a cremar, que està ahí, per a que el faci un poquet de coixí per la terra, perfecte. Però el millor és no tocar-ho, però no per la vegetació, sinó per el sol. Vull dir-vos una altra cosa també, perquè això moltes voltes no es diu, perquè és que tenim a voltes això. Mira, el tema de ciprers, que això fa una gràcia, jo, de veritat vos ho dic, en el tema de ciprers em vas riure perquè vas dir, doncs aquest home diu el que jo pensava, però clar, jo no soc tan entès, però jo el meu sentit com ho dia. A veure, si jo de xiquet me n'anava en el misto a encendre les bardisses de ciprers verdes per fer la gambela de ma casa, que costa, veure, això ja, això prescric, ja no puc, ja em vaig fer forestal tot això, evitar-ho. Però us dic per una cosa, si jo de xicotet, de xiquet, encenia les bardisses de ciprer verdes com volia, que estan diamant, i a més, vaig a Canal 9 en el programa Medi Ambient, és que tenen delicte, tenen agreujant. Vull dir jo que aquestes coses són les que s'han de tindre en compte a l'hora de... En fi, m'havia perdut, perquè estava dient del ciprer, però què havia començat a dir? La foto que has fet en l'exposició, sí. De Galícia també va ser la mateixa foto de la... Així en tot el món, hi ha vingut científics de
tot el món, i Juli em va dir, diu, vam fer unes jornades específiques per a los quipreses ignífugos de Ardilla, i la conclusió que van traure és que senzillament estava perimetrat per un camí, no tenia sotobosc, i no s'ha cremat per això. Si el foc haguera vingut en un aire, en la direcció de l'aire, es veu que era d'una manera que fugia d'aixòs cipresos. No té res que veure, que podien haver sigut cipresos o pins o el que fora. Però per això els medis de comunicació, jo sóc biòloga, i vaig arribar a dubtar, vaig dir, serà que n'hi ha cipresos que són ignífugs? Com era una parcel·la experimental? I tots sabem que cipresos es regeneren per foc. Si vostès van al port d'Albaida, veuran a mà dreta uns ciprers antics que es van plantar al costat de la casa forestal, que es van cremar, i veuran per baix ciprers xicotets regenerats després del foc. És a dir, el ciprer es regenera només a partir de foc. És a dir, que les llavors del ciprer necessiten foc per a regerminar. O sigui que... Imagina si els agrada el foc i dient que eren ignífugs. Sí, però ahir hi ha un altre. Jo només... Jo volia dir dos. Jo no tinc terra de mina, però jo estic fent dos serres. Dos serres, no? Això que pinten els xiquets i l'altre. Una serra que d'ací a 15 anys, si jo no la toque, la tindré conforme tu has pintat, en les abelletes, en el tal. I la serra de la dreta, jo agarro i ara la venc. I agarro el maderero i jo dic, no, jo vull tallar els pins. I la talla tota. D'ací a 15 anys, molts diners m'ha de costar a mi tindre la serra com ixa, tindré serra o tindré un cendrer. Jo tinc dos serres meues, una no la toca i l'altra sí. Jo en ixa venc la madera, el més que dic. Si vols dir quina diferència n'hi hauria, llarg termini, sí, actuar o no? Si jo la serra, però és que i toque l'altra... Actuar no és només tallar els pins morts, és que darrere d'això s'hauria de veure, de tractar tot aquest matollar que es generarà, a veure què fem en això. Depenent de com d'intens has assegut el foc, tornaràs a un estadiu de la successió més o menys. Si tornes a l'estadiu de l'estepa i de l'angilaga, si tornes a aquest estadiu tens que començar a altra volta des de zero. No, i això vol dir tindre tot ignífug. Com? No tinc ahir mitja serra, jo no tinc cap de tu. Jo la talla tota i la venut. No tinc ni una. I en esta... Sí, però això no lleva... Tindràs les mateixes coses, per desgràcia. Tindràs les mateixes coses, perquè les angilagues, les estepes i tot això va fer que ser. No tindràs pins corcats, saps? Però angilagues i matollar i pinar de regeneració en tindràs, igual. En principi el que estem defendent així és que si deixes els pinars vas a tornar a un estadi de successió un poquitiu més avançat, m'entens? Si els lleves pots tornar arrere, però això no és matemàtic. I perquè potser un el tens a Obaga i l'altre el tens a Solana i entonces una cosa i no té res que veure i dius, esta xica estava dient una mentira. No, no és que estiga dient, no és matemàtic. Però com a línies generals, el gran problema que tens ara que has venut les fustes és que evidentment no van a carregar els troncs a coll. Van a entrar en maquinària pesada que van a arrencar-te tota aquesta primera etapa del sol, de l'estructura d'Àfrica, val? I això va costar-li molt més de tornar a enganxar-se. No, doncs amb tant tretes pistes se faran reguerots si la terra és argilenca, quan ploga, i tindràs possibilitat d'una erosió més forta, això està clar. Sí. Això està clar, i clar, jo com a propietari, si fora propietari, el que passa és que és evident que el fustaire, el maderista, no, però clar, jo si fora propietari diria, escolta, això m'ho ha res de restaurar, no? I ell dirà, no, perquè si no, no guanya diners, perquè no és rendible. Sí. Això ja depèn de tu, però corres el risc que eixen. No, clar, jo no la toque, però jo la deixo que visca per ser una natural, això està clar. Ana, ara has hablado de una sucessió, ¿vale? De bosque de pino, que no sabes el autor, el autor. Si no estuvieran esos pinos, ¿a dónde se llegaría? ¿Cuál sería el clímax del bosque mediterráneo? Un bosque como el de la Font Roja. Perquè els ombrotipus estos que t'ha ensenyat fan que ací n'hi hagi no només carrasca, sinó carrasca en caducifolis, en aurons, en fleixos... Però d'on estàs parlant? De Teix o del port del Rontonar? És que són coses diferents. Si hi ha 400 metres de desnivell. Supongo que en cada sitio tendràs un batífer... Sí, però grosso modo deixarà la teva pregunta, no?
Sí, però vull dir que d'on estàs parlant? Perquè no és igual, i torno a insistir, no és igual Teix, el terme de la Torre és molt gran, no és igual el Barral que el Port del Rontorà. El que quiero dir és el següent, és a partir d'aquest punt que s'ha quemat el sitio, si seria possible, con una intervenció, digamos, casera, voluntària, perquè no vas a esperar a fer un polític, a fer-lo bé, si seria possible dirigir la sucessió, pues eso, de repente un día generar unos arces que están muy bonitos. Pues el garantís un fracàs, però espectacular. Però te ho garantís perquè com jo he fracassat, ja te ho puc dir. Jo, si em permets, Rafa, mira, Emilio, el Rentonar té uns quants anys ja. I alguns, en fi, ja parlem com si foren patriarques, no sé de quina... Que no, no, vull dir, no vull donar la sensació de que sóc el patriarca de res. Jo sóc uno com un altre. Al principi el Rentonar era un grup de voluntaris contra incendis. Això que ha dit ell, de, i ella també, dels voluntaris que anaven i a guiar els bombers per ensenyar-los per on està el camí i tal. En tota la nostra trajectòria, preguntava des este xic d'ací, què podem fer? Després de l'incendi, no sé per què, molta gent del poble s'ha girat de cara al Rentonar. Què han de fer? Anirem a plantar en febrer? En fi, hi ha coses per les que ja hem passat. I hem passat per aquest fracàs del que parlava ara Rafael. De dir, de fer un planter impressionant d'espècies autòctones, de currar-nos nosaltres el planter, d'anar a per les plantes, de cuidar-les en les cases particulars i de tornar, o sigui, d'anar a cuidar en la zona que havíem regenerat. I en fi, la natura és la natura. I dius, val, mos hem assessorat adequadament, hem preguntat si això estàvem plantant en el lloc correcte. Al final, no és que mos hem cansat de fer aquestes coses, és a dir, aquestes coses també tenen un valor simbòlic. El tema del dia de l'àrbol con els niños del col·le té un valor simbòlic i educatiu, que no està mal. I valuós, també. Sí, és valuós. És a dir, que un xiquet agarra un eixar i faig un forat i planta un arbre com a acte humà de defensa de la natura, només per el valor simbòlic que té, jo sóc uno que dic, per què no? Però arriesgar-nos a tractar nosaltres, perquè clar, els polítics no van a fer-ho. Si és que a més està clar, i a més ja contesten a tot, no tinc diners. Contesten a tot això. Parles de lo que parles, no n'hi ha diners. Aleshores no anem a esperar-los a ells. Però ho dic no per res, jo estic quasi com a representant del Rentonar. El Rentonar està, continua, encara que no es veja, fent un munt de coses en la línia de lo que explicava Rafael. És a dir, si algú ha tallat una via pecuària, és que té que morir. La via pecuària, que és un camí ramader, però si no n'hi ha pastors, què més dona? Dius, val, no n'hi ha pastors, el pastor s'ha substituït per un tio en un quad que estrossa el camí. I dius, vale, jo soc ecologista, a mi em pareix que el camí que té que continuar estant. Per què? Perquè si n'hi ha un foc, el bomber té que poder entrar. I és millor que puga entrar que no puga, i tinga que deixar que córrega serra avant. És a dir, des d'aquesta acció tan xiquitiua com denunciant que s'ha posat una cadena en un camí que hauria d'estar obert per al caçador, per a l'ecologista, per al bomber, des de denunciar que aquesta cadena talla un camí, fins a fer accions d'aquest tipus. És a dir, netejar un barranc que s'havia omplit d'escombros, denunciar davant de la conselleria que la gent estava tirant runes d'obra en la capçalera del riu. És a dir, la trajectòria no la dius per dir, mira quantes medalles tinc, mira que ecologista que soy. No les dius per això, les dius, estic portant-les així a aquesta conversa que tenim perquè tot suma. O sigui, totes aquestes accions que diem que acaben ajudant a que l'entorn estiga viu, aquestes coses no agarren aquesta magnitud, tot això suma. Sobretot suma la gent. Molta gent mos diu, feu ara aquesta conferència, feu-la ara en agost, que el poble està ple de gent. I dius, però si és que tenim igual. Si és que la gent que realment li importa això vendrà. No sé si m'explica. Vendrà, estarà així preguntant-se què fem. I potser el que fem no és agarrar una eixa i plantar carrers, que ja ho hem fet prou voltes, eh? No, la solució. Segurament. Yo, ahí que has un poco hilado todo. El problema este lo veo como en tres capítulos, en tres partes. Esta asamblea, esta conferencia está muy bien, pero deberíamos, vuelvo a decir, debería haber una continuidad. Deberíamos, por un lado, de mi punto de vista, las tres partes de este problema es una, identificación de riesgos. Lo que ha dicho, perdona, Rafael Jordán.
El problema que veig jo així és que la presa de decisions s'ha desplaçat cap a gent que moltes voltes no té ni idea d'on han d'anar aquests diners, o si la té, van a mals llocs. És a dir, la Generalitat es va encabotar durant anys a repoblar. El senyor Blasco va dir que havíem de girar no sé quants arbres per càpita, a l'estil dels plans estos quinquenals de l'època. I per tant, jo li preguntaria al senyor Blasco, però vostè com vol estir? Així no ho es vol ja criar ells? Que la qüestió, el gran problema és que s'han gastat un munt de diners mal gastats. Per exemple, vaig dir-vos una cosa. Conec un cas, no vaig dir-vos el lloc, perquè si no... Bueno, es van gastar 1 milió d'euros repoblant. A l'any s'havia mort el 80% de la planta. Clar, carrasques, van plantar carrasques en zones on nosaltres, en tota la perplexitat del món, van dir, però home, però què estàs fent? Però si així les carrasques no poden anar. No, carrasques, 1 milió d'euros. Vostè sap de 1 milió d'euros les coses que es poden fer de moltes... No fa falta tampoc tindre molta imaginació, sinó simplement les coses més normaletes, el que es pot fer per gestionar el territori. Però clar, la decisió ve de lluny, ve d'un despatx de tecnòcrates que estan en un despatx i els han donat uns diners i s'han de gastar, i damunt s'han de gastar perquè en el capítol tal han de gastar-se-los en guany i a més ha de ser només repoblant. I clar, tota la gent que pot decidir sobre el seu territori amb molt de juí, perquè durant molts anys està vivint així i sap de què va la cosa, es queda passant la mà per la paret. I a mi això em pareix horrible, em pareix que al revés hauria d'haver una descentralització en què hi haguera uns pressupostos de medi ambient que foren comarcals i cada poble diria, senyores, tenim això i anem a veure en què se ho gastem en aquest incendi. I anem a fer un recorregut pels alcaldes, pels agricultors, pels pastors i n'hi ha, pels caçadors que segur que n'hi ha, i pels ecologistes i per les associacions culturals, i anem a fer un recorregut i anem a gastar seu en coses que aquestes persones que estan tot el dia vivint saben que poden ser eficaces. Jo ho veig així. Jo volia aportar una cosa al respecte. Anem a veure. Per a mi, serà perquè soc professora, però que la gent estiga ben formada, la gent d'a peu, de carrer, estiga ben formada és molt important, perquè en realitat el polític, quan fa segons quines coses, ho fa per guanyar vots. Quan la gent pensava que els pins eren meravellosos, els polítics repoblaven en pins. Després, aquesta polèmica que vos ha dit jo dels pica-rasca va entrar en la societat i la gent ja deia, no, els pins no, volem carrasques, i per això diu Rafael, i repoblaven tot en carrasques, inclús en puestos on no eren viables, perquè la carrasca necessita aquest punt de successió que jo vos deia. La carrasca, perdona per un moment que el trenqui, perquè la Generalitat va fer cas de la consigna de carrasques davant de pins, anem a veure. Si davant del Pinar no hi ha sòl profund i desenvolupat, les carrasques no aniran en la vida. Però bueno, no ho van fer en una prova d'una hectàrea a veure com va, sinó extensiu. Vostès saben els diners que se n'han anat en això? L'altre dia vaig estar en l'Ombria de Mariola i després de veure carrasques de 16 anys que no alcen 4 dits, em va entrar una malícia tremenda, perquè vam clavar la gamba per culpa de fer cas a les modes i als corrents que no estan fonamentats en coses que s'havien d'haver vist d'abans. I els diners del contribuent són sagrats, és a dir, tu no pots gastar-te diners que no saps quin rendiment tindrà. Per no dir-vos la famosa, magnífica i meravellosa idea de sembrar des de l'aire amb llavors les serres que es cremaven, la serra d'Almudaina. Es van gastar un dineral tirant des de l'aire llavors. A veure, per què no prova vostè això en una hectàrea i si veu que va bé ja ho farem en tota la serra? No, senyor, ho van tirar a la Granadella i a la serra d'Almudaina. Sap vostès per què van aprofitar això? Ja ho saben. Per a res. Absolutament per a res. Per tant, jo considero que... És que estàs descrivint perfectament el procés de participació ciutadana, de tal... O sigui, s'enfaden molt en els polítics i jo m'agradaria que fem una miqueta de reflexió. Si així hi ha la gent que hi ha, és perquè s'han mort 2 persones. Acaba de dir una frase supercategòrica i supersèria. Si jo intento fer, o el Rentonar o que sigui, intento fer una conferència en hivern, quan no sentim les notícies com estava dient, que ja se mos ha oblidat, no va ningú. No va ningú. Per tant, a nosaltres, com a ciutadans de peu, ens falta molt la participació ciutadana. Ens falta molt. I quan nosaltres tinguem una educació, els polítics tindran ganes de voler contentar a aquesta gent. Però és que aquesta gent ha d'estar formada i educada. Ha d'estar formada i educada, perquè si no, el polític que és titella, dels vots que li puga aconseguir una decisió o una altra, resulta que intenta contentar a aquesta gent. Volen carrasques, però anem a posar-li carrasques. I no hi ha una fonamentació. I si tu estàs dient que potser has de fer alguna crema preventiva,
Tot el món se te tiraria damunt. Com vas a fer una crema preventiva? O si estàs dient que tens que fer un tipus de gestió o d'algunes coses, si la gent està educada i formada, és capaç d'exigir coses entre llarg. I els polítics no fan això per qualsevol cosa, sinó per intentar contentar aquesta gent. Per tant, jo reclame d'ací que des de la base comencem a ser ciutadans de primera, perquè no ho som, només fem que queixar-se dels polítics. I jo estic d'acord en queixar també d'ells, ni més jo, que estic en l'atur per les retallades dels professors i coses d'eixes. Però, per favor, tinguem un poc més de cultura. Agarrem un poc més d'educació ambiental, que ens fa molta falta, i a partir d'ahir començarem a dir coses entre llarg, i li exigirem als polítics, i aquesta participació ciutadana, perquè el polític no pot saber de tot, és impossible. Li preguntarà, tenim que vertebrar la societat, tenim que fer associacions, tenim que fer un munt de coses, perquè quan el polític diga, i a qui li pregunte jo? Pues li pregunta al Rentonar, li pregunta a l'associació d'amers de casa, li pregunta no sé qui, no sé quantos, a veure què és el que està demanant la societat, m'enteneu? Per tant, la política de repoblacions, carísimo. Pero ese sería el tercer capítulo. Primero, análisis de riesgo. Segundo, por lo que habéis comentado, si viene alguna ayuda, alguna subvención canalizada, no a la repoblación mal hecha, sino pues a lo mejor a lo que decía Pau, de limpiar ciertas zonas, de despejar los caminos, de hacer una evaluación, como creo que hay, unos dosieres que ayuda a los bomberos, pero a lo mejor viene. El vaso viene aquí delante de bomberos, pues si le puedes ayudar con un dossier de dónde están todos los caminos, dónde están las balsas, posición. En Banyeres van fer molta falta, perquè era negra nit a la una de la matina i la gent li dia, per ahí hi ha un camí, per ahí accedixes a ese más, per ahí no sé què, no sé quantos. Però no és lo mismo empezar en ese momento a preguntar quién es de aquí, de tal, que llegar una persona y poner encima de la mesa un dossier. Fuego en la grana. ¿Dónde están los caminos, las balsas? Fuego, no sé dónde. I això també colma la necessitat que tenim tots els ciutadans d'intervindre, perquè la impotència de la que parla tot el món no saps com satisfer-la. Doncs al cap dels anys el que has de fer és conèixer la teua serra. Jo no m'agrada mai parlar de neteja de la serra, jo per a mi els camins tenen que estar, tractament silvícola de güell, però és un eufemisme. Jo per a mi els camins tenen que ser accessibles perfectament, però per a mi la gestió més important és la discontinuïtat de la biomassa. Com crees discontinuïtat de biomassa? Posant bancals, no posant tallafocs, perquè si tu fas un tallafocs, tens que anar a fer-lo als 3 mesos altra volta, és que no es fa el tallafoc un dia. Imagineu-se que els tallafocs no foren lletjos i no hi haguera una erosió brutal en els tallafocs perquè estan fets en contra de la pendent, però bé, perdó, a favor de la pendent. Imagineu-se que això no passara. És que l'any següent és que tornarà a fer, perquè evidentment quan la vegetació rebrota, perquè està adaptada, torna així. Tots aquests diners que estàs gastant per mantenir aquests tallafocs, fes-los fent camins i gent que llaure els bancals, perquè vivim en una serra plena de bancals. Però això ho hem dit ja, però el tractament silvícola el que tracta és de llaure on es pot llaurar, i ara no, i tu traus una biomassa, i hem quedat que aquesta biomassa el que fem és energia, alerta, és que no és. Més, la silvicultura preventiva, que no agrada, però els que són professionals del tema, a mi m'agrada molt, perquè resulta que a vegades salven vides humanes, em referís a prop de vies de comunicació, les faixes de defensa, encara que la vegetació torni a moure a l'any, mai de la vida una faixa de defensa torna a tindre a l'any la vegetació que tenia de 15 anys d'angilagues, per tant, les flames són menors, es pot treballar millor i les condicions de seguretat són evidentment més millors, també. Per tant, sí, s'ha de puntualitzar, i que consta, jo no insistic en el tema, Anna, no estic a favor de fer-ho extensiu a tot el territori perquè és impossible, és inviable, però sí, en els punts on decidim que d'ací el foc no ha de passar, no ha de passar, haurem de, allí, que normalment és al costat de vies de comunicació ben comunicades, haurem de tindre una cosa preparada mínimament, com a mínim. Si ens salta el foc per a poder salvar vides humanes o per a tindre més seguretat, com a mínim, per a baixar la intensitat del foc. És que això és així. Ara has de veure que després ve l'altra qüestió. Què és el que vol fer la Generalitat? És utilitzar el ramat per a això, repassar-ho periòdicament i que el matollar no torni a prendre les proporcions que tenia, que això també es fa. El que passa és que ja hem dit que es fa en poquets casos i que hauria de fer-se més extensiu. Perquè què fa la ramaderia? La ramaderia fa tallafocs.
Sabeu, ho heu vist alguna volta? Què fan les cabres blanques? No heu vist on es pastura molt? Què passa? De fet, abans hi havia sobrepastorets i moltes de les serres es que, estan en un estadi de la successió molt arrere de la quantitat de pastorets que hi havia. Ara ha passat d'un extrem a l'altre. És que este món és així, és un pèndol i anem d'un extrem d'estar desertitzat tot a tindre la bombona de butà al costat de casa. I vull preguntar-ho ja. Aquí és el llumbrera que se li ha ocorrit fer pagar als propietaris que li han pegat foc a la terra. Això, qui és el llumbrera? Doncs mira, el llumbrera és algú que té gana de recaptar diners i sempre els diners han d'anar sempre del mateix costat. No hi ha, els diners s'haurien d'haver recuperat d'altres camins, però no, sempre han d'anar del mateix costat, perquè jo estic completament en desacord. Perquè jo sóc propietari agrícola, és que jo, a mi em veu com a funcionari, no. Jo tinc bancals d'oliveres del meu revés iaio i milleu-me les deures. Resulta que estic voltat de gent que ho té. Ara jo estic pensant un dia què passaria si de baix es crema un foc i em cremaré les oliveres. O sigui, que damunt de cremar-me les oliveres em passarien una factura solidària de les despeses d'extinció, encara que demostrara per tot i per totes que el foc no ha començat. I per tant, jo sempre ho he parlat en esforç. Jo, primera, la qüestió que faria és alegar sempre, si fa falta fer el recurs. O sigui, si vos passa, alegueu, sempre. Perquè, anem a veure, si jo no sóc el causant del foc, i a més això es pot demanar l'informe d'investigació de causes on es diu on ha començat el foc i per què, si jo no sóc el causant del foc, no sé, a veure si és els juristes o la gent que puga tenir això, per què ha de pagar una cosa que jo no he ocasionat? Jo penso que és el perjudicat. Clar, és que és això, eres el perjudicat. Això és una barbaritat, és a dir, i més ho han dit moltes voltes a bombers, escolteu, abans de passar la factura, perquè a mi m'ha passat, arribar a un lloc, mira, ha començat a ser ala, a veure com li diuen, no, anem a veure, el foc ha començat d'aquí. Este senyor li ha arribat el foc i damunt de ser un desgraciat, vas a fer-lo pagar? Vas a fer-lo pagar d'una cosa que no ha fet? Vull dir que jo penso que en el tema ixe, quan es passa, quan, o sigui, si es passa la factura, hauria de ser el responsable, el causant, el que l'ha feta, que em pareix bé, Intencionalment. La feta, que la pague, però és que a voltes, bueno, encara que no sigui intencionada, de bones intencions n'està l'infern en pedra. Si una persona ha sigut molt negligent i ha comès una imprudència, però escolta, haurà de... Igual que tu, si en una imprudència cremes la casa dels veïns, però clar, d'ací a passar la factura a tots de manera solidària, a més. Això em pareix una aberració, però és l'afany eixer recaptatori que ens ha eixit ara, perquè això no es passava, Això antigament estava en el paper, però no es passava. Crec que s'ha agafat així soles al País Valencià. Fa dos anys, sí, pot ser. Les altres comunitats no ho tenen, Sí, pot ser. Les províncies... Províncies... Sí. Pot ser. Consorci provincial. Sí, no, era per aclarar que exclusivament en la província d'Alicante, o sea, eso es una cosa de la Diputació Provincial. De hecho, jo alegaria. Exclusivament de la Diputació Provincial. I demanaria l'informe pericial que diguera d'on ha començat el foc. Que és l'obligació de donar-lo, Es una normativa que está en contradicción con la ley de tasas, porque la ley de tasas, eso lo ponen como una tasa, y la ley de tasas exige que para que a ti te pase una tasa seas causante directo o indirecto de esa actuación sobre la que te van a poner ese impuesto. ¿Sabéis si ha llegado a pagar a alguien de los incendios que ha habido por aquí? Pues yo sé que en Tollos no les han hecho caso a las alegaciones que presentaron y lo que les han dado 3 meses de tiempo para que... Es que en Tollos te referís a un incendio que va haver en el mes de març, no? Sí. Es que s'ha agravat el problema, Conegut, perquè coneixem un poc el tema. Sí, clar, però es va cremar una extensió gran de bancals, o s'ha passat a tots? Sí, però és que ni siquiera tenen en compte que hi ha causante conocido o no conocido, pues mira, o sea quien sea, sí. Te pasan la tasa. Com en aquest tema, puc dir-te, perquè personalment em vaig encarregar de veure d'on havia eixit el foc i de veure totes les coses, vaig telefonar al parc de bombers per a dir, mira, el foc es va iniciar en este bancal i a partir de, segurament, aquestes causes. Per tant, mireu de no passar la factura a tots per igual, perquè jo no ho veig això just. No. Jo, aparentment, sense saber de lleis, jo això no ho veig just, no sé, i si dius que legalment té un suport, que té el suport, no? Que està en contradicció, això es podria recórrer, es podria fer un recurs. Ja s'ha hecho. Ja s'ha hecho. De hecho, aquí lo han hecho, lo que pasa que es que no ha ido adelante. Aquí ha ido adelante en muchos casos porque precisamente si demuestras que no tienes ingresos anuales
superiores a no sé qué cantidad, 22, creo. A 22.000 euros, entonces dicen, bueno, se salva por ser pobre, porque si no pagaría. Vamos, pero claro, no, la ley tiene, no se trata de eso. Y vamos, yo creo que si se hiciera más fuerza, pero yo tengo constancia de que desde ayuntamientos, concretamente en de Tollos y en otros, están haciendo fuerza también para quitar esa normativa, que además está en clara contradicción con la ley de tasas, y es cabezonería de la Diputación. Porque ni siquiera la gente que está trabajando allí en bomberos, la interventora, etcétera y tal, están de acuerdo, porque ellos son los primeros que saben que esa normativa no se puede aplicar porque va contra la ley de tasas. A mi m'ha arribat a passar una persona que li volien fer pagar d'un incendi que resulta que era domini públic hidràulic i per tant no era d'ell. Però com era un barranquer, van dir, això és d'ell. Però li vas dir, no, alega, que això és domini públic hidràulic, 5 metres al costat i costat. És domini públic hidràulic, per tant, que li passen la factura a Confederació Hidrogràfica. Vale, queda per ahir, jo, sí, només dir una cosa, en fi, això no ho diu Rentonar, ho diu Pau, perquè es parla poc de la figura del polític, igual que s'ha dit, no sé, que té que casar tot un poc, el llaurador, el caçador, l'ecologista, és a dir, són pocs, en els pobles estos de la muntanya, són pocs, i com aquest, som els pocos i cobardes. És a dir, són poquets, ve gent en l'estiu, i tal, però en fi, no tenim més ous que portar-nos bé. Ho dic per la qüestió d'això del polític, és que a voltes el polític està parlant de no sé quin sector. Ho dic perquè sigui un diputat a Corts, una regidora de l'Ajuntament, en fi, alguns ens hem dedicat a la política a nivell local, i entonces, no sé, jo crec que un poc la clau l'ha donat Rafael. És a dir, si no, el polític tampoc és el malo de la pel·lícula. Si és una persona de Trellat, escolta el poble, sap en quin poble està treballant, i no sé, vull dir, i gestiona bé els diners que n'hi ha per al bé comú. Jo crec que això és al final un poc la història. Que és de veres que s'han molt malbaratat moltíssims recursos i en este tema encara més, i nosaltres en som com a Rentonar testimonis directes, és a dir, no? Va haver un moment que la conselleria deia, no, la repoblació que la facin els grups ecologistes, i anaves al viver del Camp de Mirra, o anaves a Pertins a la Santa Fas i els plantaven la gent. Després van canviar un poc d'estratègia política i van dir, no, ara que ho facin les escoles. I mos enviaven els planters aquests de pins mig morint-se i ho havien de fer els mestres d'escola. Clar, quan un és polític, ecologista i mestre d'escola, un any per una cosa, un altre per una altra, i al final dius, em dic que passa la vida plantant pins? Absurdament. En fi, ho dic un poc de risa, però també per entendre-nos. Jo crec que el principal factor potent dels nostres pobles som les persones que vivim així. I aleshores n'hi ha que tindre clar qui viu així. I qui viu així és això, és que pot ser al mateix temps caçador, músic, llaurador i ecologista. Tot al mateix temps és uno. És a dir, l'ideal seria que foren quatre persones diferents, perquè quan més som, millor podem gestionar les coses, però al final som quatre. Carme. No, per allà. Perdona. Es que yo me voy a pasar delante de ella, aquella chica volvió a decir algo. Después era referente a lo que estaba diciendo este señor, el tema de las taxes. Una de las exenciones es cuando hay un interés general. Entonces, lo que es el cara más grave es que esta zona, la mayoría de Pinar de Sacremar, es zona de valor ecológico y paisajístico. Entonces, no se me ocurre un mayor interés general que un tipo, un monte que te ese valor ecológico, suposa que espera todo el mundo, no me esperas, pero después es fan pagar fins i tot això, aquest incendi que ha ocorrit per la combustió d'un motor, d'un cotxe averiat, d'una furgona averiat, que ha ocorrit ahir, qui serà, qui serà, com es pot dir això? Això ho dirà el jutge, però jo no voldria estar en la pell de la persona, és que té prou i a més no es mereix deixar mala sort, perquè a més em consta que va actuar de totes les maneres possibles que un bon ciutadà ha d'actuar en un cas així. I per cert, que tu dius que és precís que hi haguera sotabosc perquè s'escampara, jo vaig sentir dir en premsa... Un poquet de combustible, com a mínim, pa córrer, pa... Jo vaig sentir dir en premsa que és que les flames van pujant tan altes que van cremar les taules d'altes. Però s'ho va deixar en un bancal de melers, encara que les
flames foren molt altes, el que es degueix ir pels baixos del cotxe, per la herba seca del bancaler, i per allí va arribar on va arribar. Les intencionades, els piròmans, estava parlant dels piròmans. Jo crec que hi ha una altra causa humana intencionada contra la que sí que es pot fer alguna cosa, i és quan s'ha cremat foc a algun lloc amb interessos urbanístics. Hi ha una llarga mítica que tot el món sap que es va cremar amb una llarga mítica. Aleshores, hi ha una ferramenta per evitar això, que és la llei de construcció. No es pot permetre que en aquest país es pugui construir en sol que s'ha cremat. I la llei ara se n'ha tornat a carregar. Sí. Després de l'incendi que va haver a València, a més de les notícies, jo no dic que això sigui així, però jo ho dic en transcurs dels fets. Primer, la consellera, no me recordo de què era, va dir que la necessitat d'ampliar un abocador que hi havia en la zona de Cos de Pallars, on s'ha cremat. Després, es produeix un incendi. I després, es suprimís la llei autonòmica que permet construir en terreny cremat. No sé, pot servir per a que puguem fer altres urbanitzacions, altres terrenístiques, totalment d'acord. El que passa és que jo quan parlo intento fer-ho curt i acabo tirant-me dues hores parlant i ni em dono compte. Però tenia una transparència específica per a parlar de legislació sobre incendi, sobre terreny cremat. Era una vergonya. Estàvem parlant de dos tipus de polítics. Estan els polítics que volen fer les coses ben fetes, però vulguis que no volen contentar uns votants, i que és el que jo vos deia, que si hi havia una educació ambiental, una participació ciutadana verdaderament vertebrada, aquests polítics seran bons, perquè ho faran bé, però després estan els polítics de he venit aquí per forrar-me, o jo no me pago mis trajes, m'entens? Entonces, aquest tipus de polítics, què vos que diga? O sigui, evidentment, aquests polítics fan les lleis per a la seva ús i conveniència. El cas de Terra Mítica, Crema el Bosc, que era una pinta que es va fer molt famosa quan es va construir Terra Mítica, perquè va ser vergonyós i flagrant, m'entens? I després, abans de tot, també, estic molt d'acord amb el que has comentat abans, de la necessitat d'una societat formada i en cultura per a poder defensar els seus interessos i per a respondre a les eleccions de la classe política o de l'exil. I jo crec que és imprescindible, a banda d'aquesta formació que tu has dit, tant l'organització social, com més siguem més units, més coneixement, més difícil d'enganyar i de trobar, i també una actitud crítica front a la realitat i front a l'actuació des d'estos, des dels nostres diners, que no se'ns oblide. Una actitud crítica per a la que cal formació i per a la que cal també ferramentes com és la desobediència civil. Aleshores, per exemple, en els casos que estem com els incendis, a mi em fa moltíssima malícia quan després d'un incendi en el que vosaltres dos no esteu d'acord en la mala gestió que es fa des de l'àmbit polític respecte a la prevenció, respecte a visibles del poblat de front d'un milió d'euros en carrasques. O sigui, hi ha una responsabilitat que després aprofita aquest incendi damunt en clara quan hi ha víctimes per a dir que no s'han gastat prou diners i vinguessin en helicòpter a posar-se la medalla. Doncs ahir el poble hauria de, com a mínim, donar-nos l'esquena quan no treu-nos a puntellons. Perquè posar-se una medalla, no sé quantes hectàrees que mai, que és l'únic que fa com ell, senyor president de la Generalitat, és la posar-se una medalla, una altra cosa, doncs no s'haurien de consentir. Però per això està la feina de l'any. Doncs Nadal, però no. Jo dic que com a mínim tirar aquí l'esquena, però ara jo parlo amb un llamparet de que posamos. Jo crec que el més perillós d'una societat és la cultura. Clarament. És el que verdaderament fa por. El pan i circo encara continua. És a dir, quan la teua societat és tonta, es traga el que li clave les mentides com a punx. M'entens? Quan tu tens una societat... Ixa és la verdadera... vocació de totes les associacions i totes les coses, educar a la societat, perquè entonces una societat, mira, jo el que ha parlat antes és Mariano de la coordinadora d'estudis eòlics, igual que jo, i hi ha una frase que diu Mariano que a mi m'agrada molt, que és, con la democràcia me basto. Con la me
basto, ¿vale? És a dir, en la democràcia tinc prou, perquè la democràcia aquesta de baixa intensitat i de coses així que s'ha dit, si realment els ciutadans l'exprimirem fins a punts legals, val? No, no estic parlant de desobediència civil, fixa't, estic parlant de tots els recursos que ens dona la democràcia. Enfonarem a qualsevol, enfonarem un país sencer. Con la democràcia me basto, que és el que hem fet nosaltres en l'estratègia dels Molins. Nosaltres no hem dit res, res que no poguera ser sustentat legalment. M'entens? Encara que el sentit comú de per què, perdoneu dos segons, el sentit comú de per què no s'han de posar aerogeneradors en les serres és perquè no fa aire. Però com això no està recollit en cap llei, a que pareix una barbaretat, que no estigui en ninguna llei que de si no fa aire no has de posar molins, doncs no, no, específicament no està dit. Val? Nosaltres, amb la democràcia, estem intentant tombar aquest sentit comú. Per tant, jo us convido a tota la societat a que comenceu a, con la democràcia me basto, a utilitzar aquesta democràcia perquè teniu les al·legacions. Si vos fan una barbaritat com posar-vos una factura per un incendi, al·lega, remuga, reclama, perquè les institucions estan convençudes de que el ciutadà es cansarà, de que el ciutadà s'agotarà, de que el ciutadà no recorrirà, no es queixarà, i per tant, aquesta és la seva gran base. Es permetixen fer totes les il·legalitats que es dona la gana perquè ningú els denunciarà. Que deu ser la frase de amb la democràcia en tinc prou, de deberes. N'hi ha molts camins que encara no hem gastat. Té raó, vale, té raó, té raó. La punta de Sàpagame de València, veritat? Tens tota la raó, tens tota la raó. Però també és cert que hi ha molts altres punts de la societat que no, ni la coneixen, la democràcia. Val? Però no tractem que si hem de fer coses, fer res, perquè està començant a qüestionar-se fins a un dret constitucional de manifestar-se. O sigui, que no saps per mireu. Això estem ara retallant en l'educació, que és el que hem de fer. Perquè anem a pan i circo, anem a fer-se dos dos. La tota la vida és la mateixa. Primer, que tot el món tingui molta por. Saps allò que acaba de dir aquella dona? Que por, van a llevar-nos tots els drets. Entonces, quan ja estàs acollonat, fan de tu lo que mal. En fi, sin miedo. Jo sempre parlo... Perdoneu-me, si voleu continuar, això és com tot, eh? Fa 3 hores que estem així, i us conto, que voleu continuar, ningú s'ha alçat així en cara de ai, que agòbio, vull anar. Vull dir que podem fer-ho tot el llarg que vulgueu, però, en fi... Un últim comentari meu. Jo sempre parlo, quan faig entrevistes en la ràdio, del que jo anomeno l'oci reivindicatiu. Perquè si tu tens ara una fogona perquè estàs en que la desgràcia t'acaba d'afectar i ara tot el món li digueres una recollida de signatures i tots signarien de camisetes, el que vulguis, tot el món col·laboraria. El problema és quan baixa la sensació de preocupació. Jo parlo de l'oci reivindicatiu en el sentit de que si la societat s'ho passa bé reivindicant i exigint els seus drets, tindrem una societat ideal. Perquè si no, senzillament, li dones moltes alegries al poble, el poble està callat i sense... De quan en quan és un exabrupte, doncs a veure què fem. Però la democràcia s'ha d'exercir constantment. Per això, oci reivindicatiu, passar-se-ho bé reivindicant ser poble, ser ciutadà. Vale, oci reivindicatiu. Demà, a les 8 del matí, en l'Olivera de la plaça, no es matina molt, eh? Comença l'oci reivindicatiu. O sigui, anirem a peu de la plaça de la Torre a la plaça de Penàguila, passant per un tros cremat i un altre no, perquè no sigui tot l'horari de xafar-se-andre. Esteu tots convidats. I rebrots, que veuràs que t'han rebrotat. No, rebrots n'hi ha, tu ja saps el Facebook on va. Els 2 o 3 dies ja n'hi havia que havia fotografiat, els 2 o 3 setmanes que havia fotografiat rebrots. En fi, els rebrots donen també ganes de tirar avall. Demà és l'excursió, tot el món que vulgui se'n pot vindre, és evident. I ha modificat un poc el aprofito per dir-ho així, perquè no sé si heu mirat en el Facebook, ha modificat un poc el camí, perquè havíem de travessar un coto de casa, veus, hasta en els caçadors mos duen bé. I mos deixen entrar en el coto, con lo qual podem passar la Serra Penàguila de part a part, sense que siga tot el rato per camí asfaltat, que és per on havíem d'anar en primera hora. Entonces era una miqueta més curt, però no massa. Són uns 15-16 quilòmetres. Aixina que animeu-vos. Han preparat unes pancartes per a fer-nos un retrato pels periòdics.
I tot això. I si anem d'ací del poble a les 8, arribarem, tira-li a les 12 i mitja, tot el més tard, a Penàguila, i ja està. Si algú vol quedar-se a dinar i tota aquesta història, ja és cosa de cada un. Vale? Juan, tinc que dir alguna cosa més. Agraïm-vos a tots.